Molt bé, doncs bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta sessió sobre els contractes menors. Sabeu que aquest curs, aquesta formació, consta de dues sessions. La d'avui que impartiré jo mateixa, la que farem, veurem, diguem, el que és la delimitació del concepte de contracte menor i distingirem la figura del contracte menor d'altres figures similars però que no són pròpiament contractes menors. Veurem també els requisits, l'objecte i qüestions relatives a la tramitació dels expedients. Farem una pausa a les 10:30, val? Fem ara una hora de sessió. Fins a acabar, diguem, la part de l'expedient, farem una pausa de mitja horeta i reprendrem a les 11 la segona part de la sessió. Demà farem l'altra part del curs amb la Carme Roig, que és advocada de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, que ens explicarà les alternatives a la contractació menor. I després del descans, que el farem a la mateixa hora que avui, a 10:45, la Montse Gálvez, que és la responsable de les eines de contractació electrònica de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva, doncs ens explicarà justament com utilitzar i quines qüestions cal tenir en compte a l'hora de fer ús de les eines de contractació electrònica, específicament tant per a la contractació menor com per a aquestes altres alternatives que la Carme Roig ens haurà comentat. El meu nom és Gemma Fedaque, jo sóc la secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació. Sabeu, hi ha molts de vosaltres, que des de la Secretaria Tècnica de la Junta és des d'on es gestionen justament totes les eines de contractació electrònica. La sessió d'avui com la sessió de demà s'està gravant. Sabeu que l'escola després posa a disposició de totes les persones interessades els vídeos de les sessions i també facilitarem les dues presentacions. Penjaran o posaran a vostra disposició les dues presentacions, tant la que faré servir jo avui com la que faran servir demà les meves companyes. Veureu que en la presentació faig referència a forces pronunciaments i podeu enllaçar directament, o sigui, la pròpia presentació té els enllaços per accedir als pronunciaments a les que em aniré referint. I per últim, per finalitzar aquesta breu introducció, comentar-vos que com que és una sessió força nombrosa quant a persones assistents, les preguntes i respostes estan programades per fer-les en lloc de a mida que es va desenvolupant la sessió, totes agrupades al final. Les podeu anar plantejant a través de l'opció de Questions and Answers que teniu a la barra d'eines que teniu a la part inferior de la, en principi, a la part inferior de la pantalla. També teniu el xat per si voleu fer algun altre comentari, però sí us demano que el que són preguntes les feu a través d'aquest apartat específic i tant abans de la pausa com a la part final de la sessió doncs dedicarem una estona a respondre-les. Si quedés alguna pregunta per respondre, el que faríem, com que vosaltres heu facilitat la vostra adreça de correu quan us heu inscrit a la sessió, doncs el que faríem seria enviar-vos les respostes per correu electrònic en el seu cas. També, si us heu acut alguna altra consulta, alguna qüestió que no la plantegeu ara però que ens la vulgueu traslladar, també sabeu que des de la Secretaria Tècnica de la Junta donem assessorament i suport jurídic en matèria de contractació en general i que, per tant, també ens podeu adreçar a l'adreça de correu de la Secretaria Tècnica de la Junta que consta en la darrera slide d'aquesta presentació. Ens podeu traslladar qualsevol dubte que tingueu. Aleshores, sense més, comencem, no?, a veure quin és el contingut de la sessió d'avui. Ja l'he avançat una mica. Veurem la delimitació dels conceptes, quins trets defineixen els contractes menors. Veurem que es defineixen per objecte, valor estimat i durada màxima, però que també cal tenir en compte alguna altra qüestió. Veurem que sí i que no, que sí són i que no són contractes menors, tot i que veurem figures que són similars, que regeixen per un règim assimilat a la contractació menor, però que no ho són estrictament.
En segon lloc, veurem l'expedient, quins són els requisits i què ha de contenir, tenint en compte també diverses novetats que es van produir l'any passat en relació amb la redacció, diguem, inicial de la llei de contractes. I després de la pausa, analitzarem, entrarem en la qüestió de quines prestacions poden constituir l'objecte dels contractes menors. Per cobrir quines necessitats, sota quines circumstàncies, i el que farem serà analitzar una sèrie d'exemples extrets de la plataforma de serveis de contractació pública, per tant, exemples reals, tenint en compte el que hem anat assenyalant al llarg de la sessió. També al llarg de tota la sessió, el que aniré fent doncs, és esment dintre de cadascun dels apartats a pronunciaments, ja veureu, tant de juntes consultives com d'òrgans jurisdiccionals que s'han pronunciat sobre algunes de les qüestions que anem tractant. Si comencem, per tant, pel que és la delimitació de la figura dels contractes menors, cal partir en primer lloc de la regulació de la contractació menor, tenint en compte que aquest tipus de contractes és una figura que té com a finalitat, i és important tenir-ho en compte perquè aquesta finalitat determina tota la regulació que se'n fa, doncs té com a finalitat possibilitar la satisfacció ràpida de determinades necessitats a través de procediments que siguin àgils i senzills, atesa d'una banda l'escassa quantia d'aquesta necessitat i també, d'altra banda, l'escassa durada dels contractes mitjançant els quals es volen cobrir aquestes necessitats. Val? Per tant, té aquesta finalitat, aquesta de satisfacció ràpida d'aquesta tipologia de necessitats, però cal tenir en compte que la seva aplicació suposa l'excepció als principis que regeixen la contractació pública, principalment el principi de publicitat i transparència, no? De lliure accés a les licitacions i de concurrència. I, per tant, per aquest motiu de no aplicació dels principis de la contractació en aquest tipus de contractes, doncs, aquesta figura ha estat objecte d'una delimitació en múltiples ocasions, quan no també de restricció. S'ha atribuït a la utilització abusiva d'aquest tipus de contractes doncs un caire fraudulent, perquè efectivament, com veurem, en els casos en què no s'utilitza correctament, doncs, com que hi ha una excepció de l'aplicació dels principis, el que hi ha en el fons és un incompliment de l'aplicació de la normativa. Ja el Consell de la Unió Europea va advertir l'any 2016 que en Espanya existia una utilització abusiva de les adjudicacions directes. Feia referència també a que aquestes adjudicacions directes sense procediment constitueixen la infracció més greu del dret comunitari de contractes que es pot donar, la mesura que comporta doncs, la no aplicació de les normes. I tenint en compte tot aquest escenari, la llei de contractes que tenim vigent doncs, va introduir importants novetats cridades a facilitar doncs, la lluita contra el frau i contra la corrupció i a fomentar doncs, la transparència i la publicitat. No? I entre altres mesures destaquen, a banda de l'eliminació del procediment negociat sense publicitat en el que no entrarem avui, la nova regulació del contracte menor, que veiem que va incorporar diverses novetats respecte de la regulació anterior, fent-la més restrictiva i també afegint requisits addicionals per a la seva tramitació. Tot i que també veurem que alguns d'aquests requisits que es van incorporar posteriorment amb modificacions posteriors es van treure. Val? Tenint en compte, per tant, aquestes qüestions prèvies que, com dic, són importants perquè determinen la regulació que s'ha fet i que s'està fent d'aquesta figura i també l'ús que anem de fer, doncs recordem que, tal com consta en la diapositiva, la llei regula els contractes menors com aquells que es poden adjudicar directament a qualsevol empresari amb capacitat, tant amb capacitat d'obrar com amb l'habilitació professional en el que en el seu cas es requereixi per una determinada prestació. Es poden adjudicar directament complint però sempre amb les normes establertes per la pròpia llei pel que fa a l'expedient, que després, més endavant, les veurem. Per tant, són aquests contractes que es poden adjudicar directament a empresaris amb capacitat i complint els requisits de
pel que fa a la tramitació de l'expedient, i la delimitació de la figura, què són i què no són contractes menors, depenen d'una banda de la tipologia de contractes, i en aquest cas la llei va aclarir que són contractes menors els contractes d'obres, de serveis i de subministraments. Va fer un aclariment perquè la regulació anterior parlava d'obres i altres contractes, i aquí la llei precisa que són, per tant, obres, serveis i subministraments. I aquesta delimitació per tipologia de contracte ha estat analitzada també per les juntes consultives en diverses ocasions per veure si la categoria de la contractació menor era aplicable també a altres tipus contractuals. I així, doncs, d'aquests pronunciaments, el règim que ha quedat establert és que la figura de la contractació menor també és aplicable als contractes privats de l'administració, com per exemple els de creació, interpretació artística i literària i els contractes de patrocini, i aquests dos informes de la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, aquesta sigla JCCAE, són Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, Doncs, en aquests dos informes ha pronunciat sobre l'aplicació de la figura de la contractació menor a aquests contractes privats i també els contractes administratius especials. Hi ha un informe de la Junta Estatal que considera o afirma que s'hi aplica la figura de la contractació menor als contractes administratius especials, tot i que hi havia hagut un pronunciament anterior que anava en sentit contrari, però el posterior, que és de 2018, considera que sí. Aquesta figura de contractació menor que per tipologia de contracte queda delimitat a obres, serveis i subministraments i que també aplica a privats i a especials, no aplica, però, a contractes de concessions, val? I així ho ha dit també la Junta Estatal en aquest informe que us referencio, i també com a curiositat, tenint en compte que en el debat de la llei es va plantejar si hi havia o no de poder-se fer contractes menors de concessions i finalment no es va incorporar aquesta possibilitat, i tampoc és aplicable als contractes patrimonials, que d'altra banda, com potser ja sabeu, són contractes que estan exclosos de l'àmbit d'aplicació de la llei. Val? Per tant, per tipologia de contracte tenim aquesta delimitació amb aquestes precisions a tenir en compte. L'altra característica que delimita la figura de la contractació menor a banda de la tipologia és la quantia. Val? Els contractes menors han de tenir necessàriament un valor estimat inferior a 40.000 euros en el cas de contracte d'obres i inferior a 15.000 euros en el cas de contractes de serveis i subministraments. Aquí veiem també, respecte a la tipologia de contracte, hem vist que veiem la precisió en relació amb la regulació anterior per serveis i subministraments. I pel que fa al límit quantitatiu, el que veiem és una restricció en l'ús d'aquesta figura perquè la llei va reduir els llindars màxims, diguem, pels quals es pot utilitzar aquesta figura. Amb la llei anterior, els contractes menors d'obres podien arribar fins a 50.000 euros, tant s'ha reduït, i els contractes d'aquests altres, que deia abans la llei, en els quals, per tant, s'incloïen els serveis i subministraments, aquests altres podien ser fins a 18.000 euros i ara la llei estableix 15.000. Val? Per tant, també veiem aquí el que comentava a l'inici d'aquesta voluntat de restricció de l'ús d'aquesta figura. I, d'altra banda, l'altra característica que delimita els contractes menors és la durada. Els contractes menors no poden tenir una durada superior a l'any i això no vol dir que no puguin abastar o cobrir diverses anualitats. Per tant, és possible fer un contracte menor plurianual, tot i que moltes vegades no és habitual perquè sabem que els contractes plurianuals requereixen doncs, tota una tramitació i si els hi és aplicable als contractes menors també, si els fem plurianuals, tots els requeriments també de la tramitació dels contractes plurianuals, però no és, per tant, habitual per aquesta complexitat, diguem, en la tramitació, però sí és possible. I, de fet, així es preveu també, es fa referència en aquestes instruccions sobre la tramitació i gestió d'expedients de despesa que va emetre la Intervenció General i que està disponible a la intranet de l'Apartament d'Economia amb les altres instruccions d'intervenció.
Per tant, tenim que dintre de la limitació temporal no poden tenir aquesta durada superior a l'any, però sí podrien abastar en el seu cas dos exercicis pressupostaris diferents, sempre i quan la durada màxima, insisteixo, no sigui superior a l'any, i tampoc poden ser susceptibles de pròrroga. Val? Per això, i avanço ja ara, en ocasions s'ha assenyalat que la concatenació de diversos contractes menors amb un mateix subjecte suposa de facto doncs, una pròrroga del contracte menor, no? La qual cosa doncs, és contrària al règim jurídic. No? Com veiem, aquesta limitació específica pel que fa a l'abast temporal. Si seguim amb la delimitació de la figura dels contractes menors, veiem que aquests trets que hem assenyalat són els que els delimiten, però sabem que la llei conté altres règims, altres tipus de contractes, que són assimilats, que tenen uns règims especials i que s'assimilen en ocasions a la contractació menor. I el que ara em dedicaré és a delimitar aquestes figures, enumerar-les i delimitar-les distingint el que sí que són contractes menors del que no ho són, val? Tot i que tenen aquests règims assimilats. Val? Així, d'una banda, la llei fa referència a aquests contractes d'assistència per a la prestació d'assistència sanitària. Assenyala la llei que en aquests casos de supòsits d'urgència es pot procedir a la contractació sent suficient en què es justifiqui l'urgència, es determini l'objecte de la prestació, es fixi el preu i es designi per part de l'òrgan de contractació a l'empresa que li correspongui l'execució. Per tant, i això amb la limitació, o sigui, en els casos en què sigui l'objecte d'una prestació d'una assistència sanitària que concorri necessàriament l'urgència i amb aquest límit màxim quantitatiu de 30.000 euros. Val? Per tant, en aquests casos, què és el que s'estableix? Que no apliquen les normes de preparació i adjudicació dels contractes ordinaris previstes en la llei, sinó que es diu doncs, que en aquests casos es pot directament designar per l'òrgan de contractació l'empresa que li correspongui l'execució, un cop fixat l'objecte, etc. Un altre supòsit d'un altre règim especial recollit en la llei són els contractes de serveis de formació. Val? Aquests contractes que estan regulats a l'article 310 de la llei es delimiten per la concurrència de diversos requisits. S'ha de tractar efectivament de contractes o cursos de formació o perfeccionament també del personal. Això sí, s'ha de tractar d'estar adreçat a personal al servei de les administracions públiques. S'ha de dur a terme també en centres del sector públic, entenent que, per exemple, ara que estem fent aquest per mitjans diguem, electrònics, també equival a que l'estiguessin fent en un centre del sector públic, malgrat que concretament avui estic fent teletreball i estic a casa meva, però és com si estiguéssim a l'Escola d'Administració Pública. Doncs, per tant, cursos de formació i professionalment adreçats a personal servei de les administracions públiques que es dugui a terme en els centres del sector públic, que es tracti també, a banda de cursos de formació, també podria tractar-se d'un seminari, d'un col·loqui, taules rodones, etc. I un requisit molt important, que han d'estar realitzats per persones físiques. Val? I a més, la Junta Consultiva de l'Estat, en aquests informes que us referencio aquí, ha matisat també que s'ha de tractar de persones físiques que no es dediquin professionalment a aquestes activitats docents. Per exemple, seria clarament el meu cas també. No? Jo soc funcionària, treballo per l'administració, no és la meva funció principal o la meva activitat principal dedicar-me a activitats docents, tot i que doncs, estem fent ara aquesta formació adreçada a personal al servei d'administracions públiques. Val? Per tant, el que estem fent avui seria un clar exemple d'aquest tipus de contractes de formació. I en aquests casos el que la llei estableix és que no aplica per a la preparació i l'adjudicació del contracte. És a dir, quan l'escola organitza aquest curs no va fer un anunci en el que participéssim des de la Secretaria Tècnica de la Junta amb altres persones i no va aplicar la llei de contractes per decidir que aquesta formació doncs, la faríem les persones que finalment hem estat designades per fer-la. No?
I tenim també dintre d'aquests altres règims generals, però bueno, val, o sigui, el matís, diguem, és que d'alguna manera hi ha com una mena d'adjudicació directa, per això fem referència a que són figures assimilades a la contractació menor, no? Perquè en el fons no apliques a un procediment de licitació, no fas un anunci de licitació, no apliques la llei pel que fa a la preparació i l'adjudicació del contracte i per això s'assimila, perquè hi ha aquesta mena d'adjudicació directa, no? De la mateixa manera que amb els contractes que assenyalava de prestació d'assistència sanitària en casos d'urgència, no? I en tercer lloc tenim els contractes que tenen per objecte l'accés a bases de dades i subscripcions a publicacions que estan regulats a la disposició addicional novena de la llei. I en aquests casos el que assenyala la llei és que quan són contractes que tenen aquests objectes d'accés a bases de dades i subscripcions a publicacions, si es troben per sota dels llindars per considerar-se contracte subjecte a regulació harmonitzada, val? Per tant, en el nostre cas, tractant-se d'un servei que tinguin un valor estimat igual o inferior a 214.000 euros, en aquest cas, la llei diu que es poden contractar d'acord amb les normes establertes per a la contractació menor. Val? Aquí hi ha una remissió encara més assimilada a la figura dels menors, perquè es diu que apliquen o que es poden contractar d'acord amb aquestes normes. Val? Que es puguin contractar d'acord amb aquestes normes no vol dir que sigui obligatori. Per exemple, tenim el cas de la Comissió Central de Subministraments, que quan contracta la base de dades, com sabeu, de manera centralitzada per tots, fa un anunci a la plataforma. Val? No fa ús totalment d'aquesta possibilitat d'aplicació de les normes establertes pels contractes menors que li permetrien no fer ni tan sols aquesta publicació, no? Perquè ja hem dit que podrien directament contractar-la amb qualsevol persona que tingués capacitat d'obrar sempre que complís si donés compliment als requisits pel que fa a la tramitació de l'expedient que veurem seguidament. Aquesta remissió a les normes dels contractes menors per a aquests contractes de bases de dades i accessos a subscripcions ha plantejat la qüestió de si el límit que he assenyalat abans de la durada temporal de l'any els hi aplica a aquests contractes. I aquí tenim dos pronunciaments contradictoris. D'una banda, tenim a la Junta Estatal, que va assenyalar en aquest informe que ho referencio en el 90 del 2018, que sí que estan subjectes al límit temporal de l'any, i en canvi aquests dos informes de la Junta d'Aragó i de la Junta de Canàries que van considerar que no els era d'aplicació aquesta durada, val? Perquè estrictament no són contractes menors, tot i que hi ha aquesta remissió a la normativa, en aquest cas a les normes, es considera que la delimitació de la figura com a tal no aplica i que, per tant, no estarien sotmesos a aquesta limitació. Val? Però tingueu en compte que hi ha aquesta discrepància de pronunciaments per part de les juntes consultives. Per tant, tenim aquestes tres tipologies o aquests tres règims especials de contractes que la llei regula, que són, hem vist, molt assimilats a la contractació menor, però que no són estrictament contractes menors. Val? Seguint amb els règims especials, tenim també una previsió que està en aquesta llei de mesures, la 5/2017, per tant, aquesta previsió la tenim a la llei de contractes, però també recordar que hi ha en aquesta llei catalana hi ha aquesta previsió de que els contractes amb persones físiques que es facin perquè actuïn com a membres d'un òrgan col·legiat, doncs l'article 159 de la llei estableix que s'han de tramitar com a contractes menors. Val? Té, per tant, una tramitació assimilada a la contractació menor i el que hi ha també doncs, és la designació de la persona física com a membre de l'òrgan col·legiat i la després, a posterioritat, la conformitat de la prestació del servei mitjançant doncs, el certificat del secretari de l'òrgan col·legiat o el que correspongui. Val? Per tant, aquests tampoc són contractes menors, tot i que hi ha aquesta assimilació o aquesta remissió a la tramitació com a contractes menors. Val? Tenim, d'altra banda, un altre règim especial. Aquest sí que està previst a la llei de contractes i, de fet, es va preveure a la llei de contractes amb una modificació de la llei. Val?
La llei va establir un règim diferenciat pel que fa a la tramitació de l'expedient dels expedients dels contractes menors que subscriguin els agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació. Val? Tenen un règim específic tant pel que fa al llindar màxim, veiem aquí que en comptes dels 15.000 euros que dèiem abans, que tenien la limitació dels contractes de serveis i subministraments menors, doncs en aquest cas el llindar el pugem fins a 50.000 euros. Això sí, sempre que no es tracti de contractes menors destinats a serveis generals i d'infraestructura d'aquests agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació. Val? La idea és que la finalitat d'aquesta flexibilitat o aquest règim superior és per aquesta excepció al llindar general, és per la naturalesa singular de la seva activitat. Val? Només quan es tracta de contractes menors que tinguin per objecte doncs, aquests serveis o subministraments dirigits a la realització d'un projecte o d'una activitat d'investigació científica o tècnica no?, que els correspon a aquests tipus d'organismes, doncs només per aquests contractes menors o amb aquests objectes sí que aplicaria el límit dels 50.000 euros per a aquestes entitats, però si fan un contracte menor per qualsevol altre, amb qualsevol altre objecte, com no sé, per posar un exemple, qualsevol servei general que pugui tenir aquest centre, com el tindria qualsevol altre, doncs en aquests casos sí que apliquen els règims generals. Val? I a banda d'aquest llindar superior, l'altra diferència en quant al règim que tenen els contractes menors d'aquestes entitats és que s'eximeix l'obligació de que incorporin l'informe de l'òrgan de contractació justificant la necessitat del contracte i que no estan alterant l'objecte en cas de contractes menors que tinguin un valor estimat inferior a 5.000 euros i que el pagament dels quals es faci amb un sistema amb avançaments de caixa o amb bestretes de caixa o un sistema similar. Val? Es va modificar la llei de contractes per incorporar tant l'increment del llindar com amb una segona modificació aquest règim més flexible pels contractes d'aquestes entitats que estiguessin per sota dels 5.000 euros i es paguessin amb aquests sistemes d'avançaments de caixa. I aquesta flexibilitat doncs, consistia, com he dit, en que no hi hagi d'haver en l'expedient aquest informe de l'òrgan de contractació. I després veurem més endavant que aquesta flexibilitat que només es va incorporar per als contractes menors d'aquests agents, doncs amb posterioritat s'ha estès, diguem, també a la resta de contractes menors de la resta d'entitats. Ara ho veurem. Per tant, únicament és exigible aquest informe justificatiu en el cas de contractes menors per sobre d'aquests 5.000 euros. Val? Aquesta modificació, com dic, hi ha diversos pronunciaments, aquests de la Junta Consultiva de Contractació d'Aragó i també de la Junta Estatal, que fan referència a aquesta delimitació que us assenyalava de que aquest llindar màxim de 50.000 euros només aplica per contractes que tinguin específicament per objecte doncs, aquestes activitats d'investigació, etc. I delimiten una mica o analitzen una mica quins objectes es poden entendre inclosos en aquest llindar que els aplica aquest llindar i quins no. I també hi va haver la modificació de la llei de contractes, com us deia, per el Real Decret Llei el 3/2020, que va incorporar doncs, aquestes novetats que us he assenyalat. En aquests casos estem parlant de contractes menors que tenen aquest règim especial per tractar-se d'aquestes entitats que tenen aquestes funcions no?, d'investigació, etc. I aleshores, són, per tant, contractes menors. Es tracta de contractes menors que tenen un règim diferenciat específic en atenció a les entitats que els duen a terme, que s'ha considerat que necessiten aquesta major flexibilitat, atesa l'objecte
de la contractació menor que poden dur a terme, val? Sempre vinculada, com he dit, doncs, a aquestes activitats d'investigació. Per tant, sí, són aquests contractes menors, tot i que tenen aquests règims especials per a aquestes especialitats que assenyalen. Un altre règim especial que també es preveu en la llei són els contractes menors de valor estimat. He posat valor estimat, import o preu perquè la llei no és gaire precisa en aquests casos i fa referència als tres conceptes indistintament. L'ideal és que pensem sempre en valor estimat del contracte, però bueno, contractes menors de valor estimat inferior a 5.000 euros i que el pagament dels quals es faci a través del sistema d'avançaments de caixa o altres similars. Val? Aquí aquest règim especial és el que m'he referit fa un moment, que es va estendre es va modificar, diguem, el règim especial per estendre'l no només a les entitats que assenyalàvem abans, aquests agents de tecnologia, sinó per totes les entitats del sector públic. Val? La llei ja preveia que en els casos en què es fessin contractes per sota d'aquest import, o sigui, contractes encara amb un import molt més reduït, menys de 5.000 euros, i que es paguin amb aquests sistemes de bestretes de caixa o similars, que recordo que estan regulats en la llei general pressupostària i en el terrafons de la llei reguladora d'hisendes locals, i que bueno, es preveu que són aquests sistemes de pagament per atendre necessitats de caràcter periòdic o repetitiu, val? I l'atenció d'aquestes despeses es fa amb fons a justificar, val? Doncs, per a aquests contractes, per tant, amb aquests imports tan petits i que es paguin amb aquests sistemes de pagament que agilitzen l'abonament de les despeses, de manera que primer doncs, es fa el pagament i posteriorment es fan els tràmits a l'ordre de pagament, en aquests contractes hi ha la llei, en un inici, en la seva redacció inicial, preveia un règim especial en quant a que se'ls exceptuava de l'obligació de publicar-los al perfil, de l'obligació de remetre'ls a la Sindicatura de Comptes i de l'obligació de comunicar-los a l'RPC. Aquestes tres obligacions operen per als contractes menors, però per a aquests contractes amb un import més reduït i que es paguen amb aquests sistemes que he assenyalat, doncs, se'ls exceptuaven aquestes tres obligacions. Val? I amb la modificació que he assenyalat de la llei de contractes fent extensible la modificació que s'havia incorporat en un primer moment pels agents de tecnologia, doncs també es va afegir aquesta altra excepció al règim general de no haver d'incorporar l'informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'altera l'objecte del contracte. Val? En definitiva, es va agilitzar encara més la tramitació d'aquests contractes i no només ja per a aquelles entitats, sinó també per totes. Val? Per tant, si nosaltres ara fem un contracte menor amb un import inferior a 5.000 euros i que el paguem amb aquests sistemes, doncs no haurem d'incorporar, a banda de no haver de fer les tres obligacions de publicació o comunicació que he assenyalat, doncs no haurem d'incorporar aquest informe. Val? Recordar-vos en relació amb la tramesa de l'RPC, bueno, que hi ha també la instrucció de la Direcció General de l'any 2017 que fa referència a l'obligació bueno, la possibilitat de fer la tramesa genèrica a l'RPC als menors de menys de 30.000 euros. Això també, alguna referència es farà en la sessió de demà, aquesta tramesa al Registre Públic de Contractes. I, en tot cas, tenir clar que sí estem parlant de contractes menors aquí. Eh? Que són contractes menors que, com que són encara més reduïts i es paguen amb aquests sistemes, doncs tenen una tramitació encara més simplificada que la que tenen en general tots els contractes menors. I l'última, diguem, qüestió a la que volia fer referència en relació amb la delimitació de la figura dels contractes menors és la qüestió dels contractes que fan les entitats del sector públic que són poder adjudicador però que no tenen la consideració d'administració pública. Val? No entraré ara perquè no estem en curs de contractació en general en la delimitació de quines figures o quines entitats tenen o no la consideració de poder adjudicador o no administració pública, però en definitiva són aquelles entitats doncs, que no estan sotmeses no els aplica el primer nivell de subjecció de la llei de contractes, per tant no els aplica en tota la seva extensió la llei de contractes i que tenen un règim
una mica diferent, ara no tant com el tenien amb la llei anterior, però sí una mica diferent al que apliquen les entitats que són, tenen la consideració d'administració pública. Val? Per tant, els contractes que duguin a terme aquestes entitats, aquests poders adjudicadors no administració pública, això és el que signifiquen aquestes sigles que veieu en pantalla, els PANAPs, doncs la llei el que regula, que preveu literalment, és que els contractes que facin aquestes entitats d'obres, de concessió d'obres i concessió de serveis, i fixeu-vos, faig èmfasis en els contractes de concessió perquè recordeu que hem dit a l'inici de la sessió, quan delimitàvem l'objecte, que les concessions no estaven incloses, doncs aquí la llei diu que els contractes d'obres, de concessions d'obres i concessions de serveis i de subministraments que duguin a terme aquestes entitats del sector públic que no són administració pública, però sí són poder adjudicador, que tinguin un valor estimat inferior a 40.000 euros en el cas d'obres i concessions i inferior a 15.000 en el cas de serveis i subministraments. Per tant, veiem que els imports sí que són els mateixos que hem assenyalat abans. La llei diu que es poden adjudicar directament a qualsevol empresari amb capacitat d'obrar i que compta amb l'habilitació, que això també coincideix amb la definició dels contractes menors que es fa en un inici. Què passa en tot cas? Que per a la regulació de la contractació d'aquestes entitats, i el que fa la llei per establir-la és, en el seu cas, remetre a l'aplicació del mateix règim que per les administracions públiques. Val? I aquesta és la regla, el criteri general pel qual es delimita el règim jurídic aplicable a la contractació d'aquestes entitats. La llei, en els articles en els que el regula, doncs estableix per aquestes qüestions s'apliquen a les previsions dels articles tal i tal, que són els que regulen la contractació de les administracions públiques. Val? I en el cas d'aquesta referència, aquests contractes per sota d'aquests imports, no hi ha una remissió a la regulació dels contractes menors de les administracions públiques, sinó que únicament hi ha la literalitat, la previsió de que es poden adjudicar directament. Malgrat aquesta literalitat, hi ha aquests pronunciaments que us he assenyalat aquí de l'Advocacia de l'Estat i de la Junta Consultiva de l'Estat que consideren, afirmen, que malgrat no hi hagi aquesta remissió al règim de la contractació menor, també els hi ha de ser d'aplicació aquests contractes que facin aquestes entitats per sota d'aquests llindars, tot el règim de la contractació menor, per tant, totes les obligacions també relatives als expedients que veurem ara seguidament. Val? Bueno, els arguments que fan servir és la coincidència dels imports, sobretot el fonament últim que hi ha darrere d'aquesta interpretació, que és que certament no és massa respectuós amb el literal de la llei, doncs és el que assenyalàvem un inici, no? Aquesta voluntat d'evitar l'ús abusiu i fraudulent dels contractes menors. Val a dir, en tot cas, que malgrat ser una finalitat per descomptat molt lloable, certament no sembla que per la via de la interpretació haguem de fer dir a la llei coses que no diu. Val? I la interpretació de les normes, com sabeu, doncs aplica quan la seva literalitat la interpretació teleològica, perdó, o per altres, o amb altres, diguem, una interpretació diferent a la seva pròpia literalitat, doncs ha d'entrar en joc quan la literalitat no és clara. No? I en aquest cas no sembla de la reacció de la llei que hi hagi una llacuna o una redacció confusa que hagi de requerir aquesta interpretació teleològica que fan la Junta Consultiva de l'Estat i l'Advocacia, que d'altra banda fan dos informes literals, o sigui, és pràcticament el mateix informe. Bueno, apuntada, en tot cas, a aquesta qüestió que pot ser controvertida i que sapigueu, en tot cas, que hi ha aquests pronunciaments, aquí no he afirmat ni que són ni que no són contractes menors perquè, efectivament, és controvertit. Val? La llei no els qualifica com a tals, però, bueno, com que hi ha aquesta aplicació. Val? Per tant, per acabar el que seria la delimitació de la figura, com a resum, la delimitem per tipologia de contracte, obres, serveis i subministraments, també privats i especials, recordeu que hem dit, d'acord amb els pronunciaments de les juntes consultives, que tinguin un valor estimat inferior a 40.000 euros obres, inferior a 15.000 serveis i subministraments, i recordem que aquí s'han reduït, que abans eren una mica superiors, eren 50.000 i 18.000,
el límit temporal de la durada màxima de l'any i que no poden ser objecte de la pròrroga, tenint en compte que la durada, que sempre que es respecti el límit de la durada màxima de l'any, aquesta durada pot estar encavalcada entre dos exercicis pressupostaris i, per tant, podem fer un contracte menor plurianual. I que, a banda d'aquests trets característics que delimiten la figura de la contractació menor, tenim altres règims especials, alguns dels quals apliquen a contractes que no són menors però que són assimilats i altres règims especials a contractes que sí són menors però perquè per motius diversos doncs, se'ls aplica un règim encara més flexible i encara més àgil. No? Tenim així els contractes que tenen per objecte les assistències sanitàries urgents, que recordem que hem dit amb el límit també fins a 30.000 euros i que es poden, diguem, definim l'objecte i directament ens adrecem a l'entitat que el pot dur a terme, els serveis de formació, que recordem que han de complir els requisits que hem assenyalat, de ser de formació adreçada personal al servei de l'administració pública, que ho dugui a terme una persona física. Si ho fa una empresa, ja no aplica aquest règim especial. Val? El règim especial és només si concorren els requisits que hem assenyalat. Els accessos a bases de dades i subscripcions de publicacions, que també hem dit aquí sí hi ha, no hi ha una no aplicació de les normes de preparació i adjudicació dels contractes com passen els contractes de formació, sinó que en les bases de dades sí que hi ha una remissió a les normes aplicables a la contractació menor quan estem parlant de contractes que el seu import està per sota del llindar dels contractes subjectes a la regulació harmonitzada, és a dir, 214.000 euros. I, per últim, aquella referència que tenim a la Llei de Mesures de 2017 catalana relativa a la participació de persones físiques com a membres d'òrgans col·legiats. Val? I després tenim, ja hem vist, a les dues tipologies, de les dos règims especials de contractes, aquests sí menors, d'una banda els d'aquests agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació, que per raó de la seva activitat doncs, se'ls va incrementar el llindar i es va establir en primer lloc la possibilitat de que fessin menors de 5.000 euros i que es paguin amb sistema de bestreta de caixa sense haver d'incorporar l'informe justificatiu de l'òrgan de contractació. I, d'altra banda, ja, aquests ja per tothom, tots els contractes que fem, totes les entitats del sector públic que siguin per sota del mateix llindar de 5.000 euros, que també es paguin amb aquests mateixos sistemes de pagament que hem assenyalat. I en aquests casos, a més de la flexibilització, diguem, de tramitació tradicional que sempre s'havia contingut a les lleis de contractes que fan referència a la no obligació d'informació de comunicació a l'RPC, a Sindicatura de Comptes i de no publicació a plataforma, es va afegir amb una modificació posterior de la llei doncs, també l'exempció de l'obligació d'incorporar a l'expedient, la mateixa que s'havia incorporat pels agents públics del Sistema Espanyol de Ciència, Tecnologia i Innovació, doncs es va fer extensible a la resta. Val? Fins aquí he fet un resum ara així molt, molt ràpid, però bueno, són tot conceptes que acabem de donar. Fins aquí, per tant, ens hauríem de tenir clar quina és la figura de la contractació menor, com l'hem de delimitar i què són i què no són, i també saber distingir-la de figures afins. No? I passem, abans del descans, recordeu que també hem comentat que fem referència una mica a l'expedient i després farem la pausa d'aquí 15 minuts, jo crec que vaig bastant ajustada de temps. Després de la pausa parlarem pròpiament de l'objecte. Però ara, abans de la pausa, en aquests 15 minuts, volia comentar les qüestions relatives a l'expedient dels contractes menors. Recordem que són els contractes, ja he dit, no?, que es poden adjudicar directament, tot i que a qualsevol empresa amb capacitat, etc., però complint, com ja he dit abans, les normes establertes en la pròpia llei pel que fa a l'expedient. Respecte a l'expedient, hem de tenir en compte que el requisit tradicional que sempre s'ha contingut en la regulació dels contractes menors, de que és necessari que consti l'aprovació de la despesa i que s'incorpori la factura, més també la incorporació del pressupost i del projecte en el cas que estem parlant d'un contracte d'obres, doncs aquests requisits, com dic, tradicionals de la tramitació dels contractes menors, la llei de contractes va incorporar noves exigències, val? En la línia del que deia també a l'inici de la sessió,
enfortir, diguem, la transparència en aquesta tipologia de contractació o en la tramitació d'aquests tipus de contractes per evitar o reduir en la mesura possible el frau, no? Les novetats introduïdes per la llei són, per tant, d'una banda, que en la tramitació d'aquests expedients s'ha d'incorporar aquest informe al que ja m'he referit quan feia referència als règims especials, un informe de l'òrgan de contractació motivat en el que es contingui la necessitat del contracte i, a més, la justificació de que no s'està fraccionant l'objecte. Val? Després farem referència al tema del fraccionament de l'objecte dels contractes. Recordar aquí, val a dir, important tenir en compte, primera, que l'obligació de que tots els contractes a les administracions públiques vagin adreçats a cobrir una necessitat és una obligació que aplica amb caràcter general per tota la contractació. Per tant, malgrat que fins a aquesta llei que ara tenim vigent no haguéssim de fer un informe, l'òrgan de contractació no hagués de fer un informe motivant la necessitat, també hi havia d'haver aquesta necessitat i també hi havia d'haver aquesta modificació, el que passa que no s'exigia que es plasmés en un informe, però havia de concórrer. És a dir, no és una qüestió nova que els contractes menors han de donar resposta a una necessitat de l'administració. Val? I d'altra banda, també, a que la justificació o l'obligació de no fraccionament dels objectes als contractes tampoc és una qüestió novedosa de la llei actual i, de fet, el que és una obligació general de tota la contractació pública, que, de fet, a més, ve de la directiva. La directiva també fa referència a que no es fraccioni l'objecte als contractes. En el cas de la directiva, fa referència a que no es fraccionis per eludir l'aplicació de la publicitat comunitària i, de més, o tots els requisits que apliquen els contractes més grans. I en aquell cas de la contractació menor, doncs es fa referència a que no es fraccionin per eludir l'aplicació de les normes, en aquest cas doncs, directament la publicació d'un anunci, etcètera. Val? I per tant, l'excepció als principis a la contractació que feia referència abans. Val? Per tant, són dues obligacions que apliquen amb caràcter general a tota la contractació, que no són obligacions noves, però sí que la novetat de la llei és que obliga a l'òrgan de contractació a incorporar aquest informe en la tramitació de tots els expedients de contractes menors, excepte els que he assenyalat abans que no aplicava aquesta obligació. Val? L'informe que us he assenyalat aquí de la Junta Consultiva Estatal va afirmar que necessàriament aquest informe justificatiu de la necessitat ha d'anar assignat pel titular de l'òrgan de contractació. Això en el seu moment també va suposar una novetat perquè tradicionalment en moltes ocasions eren les unitats promotores les que signaven, no?, la proposta o potser la necessitat, no en la contractació menor perquè moltes vegades potser no es feia tampoc aquest informe, però sí d'alguna manera la descripció de la necessitat es feia per les unitats promotores. I la Junta Consultiva Estatal, ara aquí sí, amb aquest informe, aplicant molt literalment la llei, fa referència a que la llei diu que l'informe ha de ser de l'òrgan de contractació i, per tant, que ha d'anar assignat per al titular de l'òrgan. Aquest informe motivant la necessitat també ha de contenir la justificació de que no s'està alterant l'objecte del contracte, val? Que ja m'he referit, o sigui, en la línia de no fraccionament de l'objecte del contracte, no? Ja he dit abans que era una regla general de no alterar-los amb la finalitat doncs, de reduir-ne l'objecte i, per tant, eludir l'aplicació de les normes. I l'altra novetat que va incorporar la llei de contractes en la tramitació dels expedients als contractes menors, a banda de la necessitat d'aquest informe, és l'obligació de publicitar l'adjudicació dels contractes menors a la plataforma. Val? Sí que es preveu, però, que es pugui publicar de manera agrupada i trimestral. Val? Diu la llei, almenys trimestralment i de manera agregada. La Montse Galvé demà farà referència a com s'ha d'incorporar aquesta publicació a la plataforma. Jo faré després referència a la qüestió de en quin moment s'ha de publicar aquesta plantilla, diguem, de contractació menor agregada. I també faré referència avui, a part d'aquesta qüestió d'en quin moment, algun exemple, veurem, d'aquesta publicitat. I, per últim, l'altre requisit o l'altra qüestió a tenir en compte en l'expedient dels contractes menors
és la relativa que, d'acord amb el reglament general de la llei de contractes, que com sabeu és a la llei anterior però encara tenim vigent, no és necessari formalitzar la formalització dels contractes en un document específic i es preveu la possibilitat de que la factura substitueixi el document de formalització. No és obligatori, per això no impedeix que si l'òrgan de contractació així ho considera, doncs els contractes menors, lògicament, es puguin també formalitzar en un document específic. I en relació amb aquests requisits de tramitació, addicionalment als que acabem de veure, que són els que preveu la llei de contractes, hem de tenir també en compte que la mateixa llei de mesures que assenyalava abans, la 5/2017, també va preveure una necessitat addicional de justificar l'utilització de la contractació menor o, millor dit, l'adjudicació del mateix contracte d'un contractes successius menors a la mateixa empresa, la necessitat de justificar-ho i de donar publicitat a aquesta justificació. Val? Així, en la llei de mesures, com dic, doncs es preveu que la formalització de contractes, aquí es fa referència a import, que hem d'entendre també valor estimat, de menys de 5.000 euros a serveis i subministraments i de menys de 12.000 euros en el cas d'obres, quan es facin tres o més consecutius amb el mateix objecte i adjudicatari en un període de temps inferior a un any o amb idèntic objecte i destinatari que cal entendre també empresa contractista durant tres anys consecutius, doncs en aquests casos obligatòriament l'òrgan de contractació ha de fer un informe justificatiu i l'ha de publicar a la plataforma i al portal de transparència. Veurem després també un exemple d'aquesta qüestió de com s'incorpora, bueno, d'un informe justificatiu en aplicació d'aquesta previsió i també amb la sessió de demà de la Montse Galvez relativa a les eines, doncs també us ensenyarà en quin lloc i com s'ha de publicar aquest informe justificatiu. Veureu que tenim habilitat un espai específic a la plataforma per publicar-lo. I també comentar-vos que i la Direcció General de Contractació Pública va fer un document de preguntes freqüents sobre aquesta obligació que també us l'he incorporat en l'annex a la presentació per si el voleu consultar. Una altra qüestió que cal tenir en compte si parlem de l'expedient dels contractes menors és aquesta qüestió relativa, que segur que us sona molt, relativa a l'obligació que l'empresa contractista no hagi subscrit, o sigui, més contractes menors que individualment o conjuntament superin el límit quantitatiu de la contractació menor. Aquest límit, que va ser una novetat de la llei de contractes que tenim vigent, que va donar lloc a moltíssims pronunciaments, com probablement també sabeu, pronunciaments interpretatius, d'altra banda, en aquest cas, totalment necessaris, perquè aquesta limitació s'establia tal qual la veieu transcrita, que el contractista no hagi... O sigui, que feia referència que en l'informe de l'òrgan de contractació també s'havia d'incloure, a part de l'obligació de justificar la necessitat i que no s'està alterant l'objecte, doncs, també que el contractista hagués subscrit a aquests altres contractes menors. Val? Però aquesta limitació, com dic, s'establia d'aquesta manera sense delimitar ni a quins contractes feia referència, si era a qualsevol contracte, no podia haver fet més contractes menors de la mateixa tipologia, per exemple, si tots els serveis, però serveis de qualsevol tipus, amb qualsevol objecte, o no, o només per una tipologia de serveis d'agència de viatges, per dir alguna cosa, val? O sigui, deixava moltes qüestions tant relatives a l'objecte com també a la qüestió subjectiva. Aquesta limitació operava per òrgan de contractació, operava per entitat en global, operava per un any, operava per sempre més, que no té cap sentit, lògicament, però la llei no ho limitava tampoc. Doncs aquesta limitació deixava totes aquestes qüestions obertes. Hi van haver, com dic, molts pronunciaments per delimitar, per saber quan s'havia d'aplicar i quan no.
Es van haver de, també de fer adaptacions en les eines de contractació electrònica per donar cabuda a aquesta limitació que, com dic, és nova. I al cap de no massa temps que estigués en vigor i ens anéssim acostumant a aquesta limitació, doncs van començar a sorgir diversos intents previs a la voluntat de suprimir aquesta limitació. Val? Bueno, la llei de pressupostos de l'Estat del 2019, que finalment va decaure perquè bueno, es van dissoldre les Corts i es van convocar eleccions el 19, no? Com recordareu, doncs ja es contenia aquí una derogació d'aquesta previsió. En definitiva, bueno, ja es veia que era una limitació que finalment no duraria mai, massa. No? I al final doncs, va ser el Real Decret el 3/2020, al que ja també m'he referit abans, que és el que transposa la directiva de sectors exclosos i que, entre altres modificacions, doncs, també va modificar l'article 118 de la llei de contractes i va suprimir, es va carregar aquesta exigència. Val? Per tant, des de l'entrada en vigor del Real Decret Llei el 3/2020, que és el 14 de febrer de l'any passat, ja no aplica aquesta limitació a haver de justificar que l'empresa contractista no hagi subscrit més contractes menors. Val? Per tant, qüestió de tenir en compte efectes de l'expedient, però no per incorporar, sinó perquè tothom tinguem clar que no aplica ja aquesta obligació, val? Que ja no ho hem de justificar. I dos pronunciaments també que he volgut aquí recollir en relació ja no tant al contingut de l'expedient com amb la pròpia obligació de que hi hagi un expedient en els contractes menors i relatius també als moments en què s'han de produir o s'han d'incorporar o s'ha de fer la tramitació. Val? Aquest primer informe de la Junta Consultiva Estatal també de l'any 2018, en el que es fa referència doncs, que l'informe de necessitat que acabem d'assenyalar, l'aprovació de la despesa que també he assenyalat, i, bueno, i aquí també es feia referència a l'informe, a aquesta limitació que acabo d'assenyalar que s'ha suprimit, doncs tots aquests tràmits específics al contracte menors, la Junta de l'Estat afirma que no poden ser posteriors a l'execució de la prestació i unir-se amb la factura en el moment de la recepció. Val? Aquesta pràctica, que potser ara no està tan extesa, realment sí era relativament habitual fa uns anys. No, no es tramitava i també quan l'expedient, els contractes menors, no tenien pròpiament com a tal tant expedient com podem veure que tenen ara, no? Doncs directament s'encarregava tal i ja quan teníem la factura ja potser incorporàvem, armàvem l'expedient ja pràcticament amb la factura ja tenint-ho tot executat. No? Doncs aquest informe alerta de la necessitat que la tramitació sigui prèvia a l'execució de la incorporació de la factura. I després aquest altre pronunciament del Consell de Comptes de Galícia, que també bueno, assenyala alguna irregularitat i també fa referència a alguna bona pràctica en la tramitació dels contractes menors. D'una banda, torna a fer referència que l'aprovació de la despesa ha de ser prèvia a la realització de la prestació i que després hi ha de venir la incorporació de la factura. I d'altra banda, també recomana que en aquests expedients s'incorpori una memòria justificativa. En aquell moment encara no era obligatori, però ja hi havia aquestes recomanacions, no?, de justificar la necessitat. I també recomanava ja el Consell de Comptes de Galícia, ja veieu, l'any 2010, a part de la incorporació d'aquesta memòria justificativa, que ara veiem que és obligatori, aquest informe justificatiu, recomanava també que en els contractes de major quantia es sol·licitessin diversos pressupostos o diverses ofertes. Val? I aquí entrem en una altra qüestió important relativa a la tramitació dels expedients dels contractes menors, que és la de si és obligatori o no que demanem oferta com a mínim en 3 empreses. Respecte a aquesta obligatorietat, hem de fer referència a aquesta instrucció 1/2019 de la Oriescon, de l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació, que, com sabeu, és un òrgan, bueno, una figura que va crear la llei de contractes dintre del nou model de governança de la contractació pública, que és estatal, i que va formular aquesta instrucció que possiblement molts ja coneixeu,
en la qual, entre altres continguts als quals també després em referiré, es fa referència a que l'expedient ha d'incorporar, i per tant amb uns termes d'obligatorietat, les tres ofertes que com a mínim s'hagin sol·licitat. Val? Respecte a aquesta obligació, respecte a tota la instrucció de fet en si, hi ha hagut molts pronunciaments també tant de la pròpia Junta Catalana en aquest informe 2008/2020 com també per part d'altres juntes consultives i altres òrgans consultius d'altres comunitats autònomes i d'altres entitats locals que afirmem que aquesta instrucció no és d'aplicació obligatòria més enllà de l'àmbit de l'Administració General de l'Estat, que aquesta instrucció, tractant-se d'un òrgan estatal i ateses les competències que té i també la pròpia literalitat en el moment donat de la instrucció, doncs que només aplica, només és obligatòria o només aplica amb caràcter obligatori a l'Administració General de l'Estat. En tot cas, també en aquest informe diem que hi ha moltes qüestions que es contenen en aquesta instrucció, que donen criteris i pautes interpretatives de la norma, que lògicament, de manera d'alguna manera potestativa, es poden tenir en compte per part també, lògicament, dels òrgans de contractació de Catalunya i, de fet, com a bona pràctica, es poden tenir en compte. Però no és obligatòria, per tant, aquesta instrucció, ni per tant, aquesta obligatorietat d'incorporar de sol·licitar i després incorporar l'expedient les tres factures a diferents empreses. És una bona pràctica, sens dubte, fer-ho i, de fet, qualsevol de nosaltres, abans de comprar qualsevol cosa, sempre, no és que sol·licitem tres ofertes, però sempre necessària una mínima exploració de mercat i, per tant, clarament les bondats d'aquesta mesura són indiscutibles, però insisteixo, no és un requisit obligatori, no es preveu com a tal a la llei i de fet el que fa l'oficina independent en aquesta instrucció penso és anar més enllà de les seves funcions, perquè si anem a la llei el que veiem és que té una funció doncs, interpretativa una altra vegada de l'aplicació de la norma, etc. En aquest cas no s'està interpretant una norma, sinó que s'està incorporant, i així s'assenyala també en aquest informe de la Junta Consultiva que he assenyalat de la nostra Junta, la catalana, s'està incorporant una obligació totalment nova que la llei, insisteixo, no preveu. Qüestió diferent seria, i de fet es dona, que hi ha molts òrgans i moltes entitats que s'han dotat voluntàriament de circulars internes pròpies en les que estableixen aquesta obligació. I en aquests casos, si un determinat departament, una determinada entitat, té una circular, una instrucció del secretari general o de l'òrgan competent que sigui, determinen que en aquella entitat obligatòriament a la contractació menor s'han de sol·licitar aquestes ofertes, doncs lògicament aquella entitat serà obligatori, però no perquè ho estableixi la normativa de contractació pública o no perquè s'hagi previst en aquesta instrucció de l'Oriscon, sinó perquè la pròpia entitat s'ha dotat d'una circular, una instrucció que preveu aquesta obligació. I respecte d'aquesta obligació, en tot cas, també recordar que la pròpia oficina independent de regulació i supervisió de la contractació, un cop va fer la instrucció establint aquesta obligatorietat de manera taxativa, per dir-ho així, seguidament, al cap de poc, doncs va haver de fer aquesta nota aclaridora que també aquí teniu l'enllaç, matisant l'obligació i flexibilitzant l'empara, no? El que assenyalen és que aquesta obligatorietat de que l'òrgan de contractació sol·liciti els tres pressupostos doncs, es matisa, s'ha de fer sempre que sigui possible i en els casos en què doncs, es pugui motivar que no procedeix o que, perquè la pròpia sol·licitud no comportaria l'aportació de noves ofertes, o sigui, perquè no contribuiria, com diu la nota aclaridora, al foment de la competència, o també perquè comporta dificultats o un obstacle per la premura, diguem, que tens en el contracte menor, doncs en aquests casos es matisa que es pot excepcionar aquesta obligació. Val?
Per tant, i per finalitzar, i 35, he passat 5 minutets, perdoneu-me, per finalitzar també a moda de comprendre una mica com hem fet abans, de resum, i aquí farem la pausa. Contingut i tramitació de l'expedient, que és les idees clau que hem de retenir. Efectivament, parlem d'adjudicació directa, per tant, podem adreçar-nos directament a l'empresari i a l'empresa amb capacitat i amb habilitació que en el seu cas s'exigeixi, per tant, que no és necessari que publica un anunci a plataforma, etc. Tot i que també hi ha entitats que ho fan i tampoc també és possible fer-ho, o sigui, no hi ha l'obligació, però hi ha la possibilitat, que en tot cas és possible aquesta adjudicació directa sempre que tramitem l'expedient, que ha de contenir ara com a peça clau aquest informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'està alterant l'objecte dels contractes. Recordar que aquest informe no és necessari en aquests contractes de menys de 5.000 euros i que es paguin per bestreta de caixa. Recordar que la sol·licitud de tres ofertes no és obligatòria per la normativa de contractació pública, però si és una pràctica recomanable, lògicament, i és obligatòria en els casos en què les pròpies entitats s'hagin dotat d'aquesta obligació. Ja no és tampoc obligatori que justifiquem que l'empresa contractista no ha subscrit més contractes menors, perquè s'ha suprimit aquesta limitació amb la modificació de la llei. En canvi, sí, és encara d'aplicació, està vigent, l'obligació de fer l'informe justificatiu al que fa referència a la llei de mesures, en aquests casos que ha assenyalat, de contractes consecutius a la mateixa empresa, haver de fer l'informe justificatiu i recordeu també publicar-lo a la plataforma i al portal de transparència. S'ha d'incorporar, bueno, en el cas que estem que es tracti contractes d'obres, també el pressupost i el projecte, que això ja és un requisit també tradicional. Aprovació de la despesa, incorporació de la factura. Recordem, a més, que la tramitació ha d'anar amb aquest ordre i que la incorporació de la factura ha de ser l'últim pas, diguem, de la tramitació. Amb aquesta incorporació de la factura es considera la formalització, no és necessari que formalitzem el contracte amb un document independent. I després de fer la tramitació de l'expedient, és obligatori que publiquem a plataforma de manera trimestralment i, bueno, si més no, trimestralment i de manera agregada, doncs tots els contractes menors que fem, excepte, ja hem dit que també s'eximia d'aquesta obligació, els que siguin de menys de 5.000 euros i que es paguin per bestreta de caixa o sistema similar. I per acabar, comentar-vos el que us havia dit a l'inici, que respecte a la publicitat, recordeu que he dit, fareu un breu apunt en quin moment s'ha de fer. Només assenyalar que respecte de quins contractes s'han de contenir en aquest trimestre, o sigui, respecte al moment en concret en què s'ha d'efectuar la publicació dels contractes menors, tenim dos pronunciaments i són, malauradament, contradictoris, tot i que, bueno, tampoc és una cosa massa greu perquè al final el que és important és que efectivament es publiquin. Però, d'una banda, tenim aquest informe de la Junta Consultiva de l'Estat, que afirma que la publicació s'ha de fer de tots els contractes menors que s'hagin fet en aquell període, en aquell trimestre, incloent tots aquells en els que s'hagi aportat la factura a l'expedient. O sigui, per tant, hem d'agafar el trimestre i tots els que ja tinguin factura els hem d'incorporar aquell trimestre i fer la publicació agregada. En canvi, l'Oriescon, en aquesta instrucció que hem comentat fa un moment, fa referència a que s'han d'incorporar en aquest trimestre tots els contractes menors, si a efectes de determinada publicació, té en compte que hi hagi compromís de despesa i comunicació de l'adjudicació a l'empresa contractista. I tenint aquesta comunicació de l'adjudicació a la contractista, considera que ja, malgrat no hi hagi encara factura, doncs ja hi ha contracte menor i, per tant, ja s'ha d'incorporar la publicació en aquell trimestre, en aquella publicació regada. Ara veurem en aquesta segona part de la sessió el que és l'objecte dels contractes, com que poden ser i que no poden ser contractes menors, i veurem també alguns exemples. Però, en tot cas, comentar algunes de les, o bueno, algunes no, totes les preguntes que havíeu deixat en l'apartat de preguntes i respostes respecte d'expedient i de limitació que hem vist en la primera sessió.
En primer lloc, la Emma pregunta el tema dels drets de propietat intel·lectual, no? Pel que assenyales en el missatge, jo crec que la resposta al que planteges, que és com diferenciar on ho posem, si només hi ha factura en un menor, tal... Clar, la qüestió és, si tu tens algun aspecte que necessita, que requereix regulació, en un contracte menor no tens l'obligació de fer plecs, però lògicament tens la possibilitat i tot allò que vulguis que quedi regulat perquè apliqui el teu contracte ha de quedar constància. O bé en el document, si fas, per exemple, un contracte menor amb diverses empreses i tal, i fas un document que reguli aquella contractació perquè totes les empreses ho tinguin en compte, o bé, si no, si tu estableixes les condicions, les tenen en compte. Clar, les empreses les han de tenir en compte a l'hora de presentar-te la seva oferta, com tu regularàs la qüestió dels drets de propietat intel·lectual. No és la mateixa oferta la que et fan si tu te'ls quedes aquests drets o si els cedeixes a l'empresa contractista, no? Recordar que la llei de contractes estableix com a regla general en els contractes de serveis que si no et poses res, la regla general és que se'ls queda corresponent a l'administració. Per tant, si no és així, hauries de regular-ho, hauries de preveure-ho. O en el document, en un document que tu elaboris perquè regeixi aquella contractació, o en el propi contracte, que com dèiem no és obligatori, tu la factura pot fer de contracte, però si tens un contracte menor en el que has de regular aspectes tan importants com aquesta qüestió que planteges, doncs fes un contracte en el que quedi constància ben clara de tots els aspectes relatius a aquests drets que vols regular. Val? Per tant, jo crec que amb això em dono resposta al que plantejaves. Si jo he entès que anaves per aquí. Si vols plantejar alguna cosa més, si vols o si no té resposta del tot, doncs incorpora-ho, si et sembla, en el xat i després reprenem el tema. L'altra pregunta que feia també l'Emma era el tema de la contractació de formació. Dius, implica que no afecten els imports. Clar, recordeu que estem parlant, que hem dit que els contractes de formació no són contractes menors. O sigui, no és que no apliquin els imports, és que quan estem parlant d'un contracte de formació, perfeccionament, o seminaris, col·loquis i demés, també com hem dit, adreçats a personal al servei de l'administració que es dugui a terme en els espais, al sector públic i tal, i que el duguin a terme persones físiques que no es dediquen de manera professional a això, el que diu la llei és que no apliquen les normes de preparació i adjudicació dels contractes que regula que preveu la llei per aquesta tipologia de contractes. Per tant, no és que apliquen o no apliquen els llindars dels contractes menors, és que no són contractes menors. El que la llei et diu és que si estàs fent aquesta tipologia de contractes, no t'apliquen les normes per a la preparació i l'adjudicació dels contractes. Val? I no estableix cap limitació pel que fa a llindars. Per tant, no et diu si fas aquests contractes de menys de tant, no hi ha referències a llindars en aquests contractes. Val? Per tant, no són contractes menors, no apliquen el llindar dels contractes menors i tampoc aplica cap altre llindar perquè la llei no el preveu. El que sí que preveu és que s'han de referir a aquestes formacions amb els requisits que hem assenyalat. Val? Per tant, i la tercera resposta que fas el mateix, no és que es puguin tramitar com un menor, s'assimilen, perquè com que la llei diu no apliquen les normes de preparació i adjudicació previstes en la llei per a aquests contractes, s'assimilen, perquè en el fons pots fer aquesta designació directa, però no és que es tramitin com un menor, no requereix la tramitació de l'expedient de contracte menor que estem veient, perquè justament, recordeu que he dit, no són contractes menors. Val? Isabel, preguntes el tema de pagament a notaris i tal. Clar, es consideren contractes de serveis, en definitiva, serveis jurídics i demés. Estan exclosos de la directiva, però no de la nostra llei de contractes, no els exclou, únicament es preveu que no tenen consideració de contractes subjectes a la regulació harmonitzada i, per tant, tractant-se de contractes de serveis,
aplica el règim general com si fos qualsevol altre contracte de serveis. Per tant, no són serveis, no són contractes administratius especials, no són privats a l'administració, són contractes de serveis, no? Per tant, el règim és el mateix. La Cecília preguntava: un contracte menor de serveis amb un BEC inferior a 15.000 euros es pot adjudicar directament a qualsevol empresa amb capacitat? Efectivament, prèvia tramitació de l'expedient, sense necessitat de convidar tres empreses a presentar ofertes. Doncs molt bé, has fet un molt bon resum. Seria, a veure, falta per veure el tema de l'objecte, eh? Falta que, o sigui, és molt important en la qüestió de la contractació menor, no està fraccionant, eh? Però si efectivament fas aquest contracte menor de serveis, un contracte de serveis de menys de 15.000 euros per cobrir una necessitat de les que ara veurem, per tant, amb un objecte com dels que ara veurem, et pots adjudicar sense necessitat de demanar les tres ofertes si en la teva entitat, allà on treballis, no s'ha dotat d'una instrucció que estableixi aquesta obligatorietat. Que és una bona pràctica demanar-ho també, que és obligatori si tu tens una norma que tu has establert també. Si no és el cas, no és obligatori, com dius. Amb la sol·licitud de les ofertes n'hi ha prou per les tres. Entenc que, Rovira, entenc que et refereixes si tu t'has dotat d'aquesta obligatorietat en la teva entitat, si es considera si és suficient amb què les hagis sol·licitat o les has d'haver rebut tres. Depèn del que digui la teva instrucció, la teva circular. Normalment s'entén que de la mateixa manera que també amb els negociats i amb altres procediments en els que es preveu que s'hagin de demanar un determinat nombre d'ofertes, normalment amb la sol·licitud sol ser suficient, però depèn, ja dic, del que concreix. No és una qüestió regulada a la llei. La llei no et diu que hagis de demanar tres, doncs tampoc es preveu si hem de demanar-les és suficient. S'haurà de veure què diu la teva norma. A veure. No, a veure, se m'ha anat. La Emma diu: no hi ha límit d'import per a empresa i objecte en la contractació de contractes menors. Et refereixes, entenc, a la supressió que ja he assenyalat del límit de que una mateixa empresa no hagi subscrit contractes menors que conjuntament superessin el llindar, no?, de la contractació menor. Doncs s'ha suprimit aquest límit. Tu dius, per tant, podem fer tants com calgui. Clar, són qüestions diferents. O sigui, la llei ha suprimit l'obligació de que tu haguessis de justificar o l'òrgan de contractació hagués de justificar en l'expedient que l'empresa no havia subscrit més contractes menors que aïlladament o conjuntament superessin els llindars. Val? O sigui, això és el que diu la llei. Abans et deia, justifica'm això, que no ha estat així, i ara s'ha eliminat aquest requisit. Això vol dir que puguem fer contractes menors recurrents i constantment amb una mateixa empresa? O, bueno, caldrà veure, esperem a la segona part de la sessió, caldrà veure si m'estàs referint a que tu estàs tenint, i aquí ja m'avanço una mica amb el que veurem ara, una necessitat que no és recurrent, que és una necessitat puntual, que a més tu no l'has pogut programar, que no saps ara que d'aquí X mesos la necessitaràs, que no és una part d'una prestació més àmplia, és a dir, que no, en el fons, que no estàs fraccionant o que no estàs cobrint necessitats recurrents que hauries d'haver planificat i contractar-les per una altra via, i per tant el que tens són moltes necessitats imprevistes, puntuals, amb un objecte complet, amb una que conforma una unitat funcional per si mateixes i tal. Tens moltes d'aquestes i les vas tenint i les contractes amb la mateixa empresa, doncs no hi ha cap impediment per part de la llei de contractes. És a dir, el fet de que l'empresa contractista sigui la mateixa no comporta una vulneració de la normativa de contractació pública. Del supòsit que tu planteges, de l'escenari que planteges, el que sembla que podria comportar una infracció de la normativa és més aviat el fet de fer aquests contractes, repetir tants contractes menors. Val?
Per tant, la qüestió de si l'empresa contractista és la mateixa o no, no s'ha de justificar. La cosa és que puguem estar fent doncs, això com assenyales, no? Tants com calgui, amb el mateix, sigui quin sigui l'import, total, tal. No, no hi ha la limitació, efectivament, no hi ha aquesta limitació. L'Albert fa referència a l'article 159 de la llei de mesures, diu no es poden repetir, diu d'acord amb la llei de mesures no es poden repetir dos o més contractes menors. No és això el que diu la llei, ni crec el que tampoc he dit jo, potser no m'he explicat bé. No diu que no es puguin fer, el que es diu és quan facis aquests contractes i tal, fes un informe justificatiu i publica'l al perfil, és a dir, a la plataforma i al portal de transparència. Val? Per tant, fes un informe justificatiu, que és el que us deia, que ara veurem una justificació, veurem un exemple d'aquesta qüestió. Val? Per tant, si fem dos contractes i, per tant, tres superiors a 5.000, no estem superant el llindar de... Bueno, suposo que et refereixes exactament als supòsits que planteja. Realment, si es donen els dos supòsits diferents que preveu la llei de mesures, has de fer aquest informe. Si no es dona les circumstàncies perquè no has fet tres consecutius, sinó que n'has fet dos, doncs no l'has de fer. Si la llei diu tres, diu tres. En tot cas, si teniu també dubtes respecte d'aquesta regulació, recordeu que teniu les preguntes freqüents a l'annex de la presentació. En el cas de contractes de bases de dades, també s'ha d'aplicar el 159. No, perquè el 159 parla de contractes menors i els contractes de bases de dades, recordeu, i ja quan tingueu la presentació també ho tornareu a veure, que posa clarament no són contractes menors. Per tant, jo al contrari entenc que no aplica, perquè el 159 de la llei de mesures fa referència a contractes menors. I aquestes figures que he assenyalat són assimilades, però justament les he assenyalat perquè distingim el que és assimilat del que és menor. Val? I el que assenyales de la pròrroga, bueno, tenir en compte que el tema de la limitació, val? O sigui, la llei de contractes et remet al règim dels contractes menors, tot i que recorda l'article 159 de la llei de mesures, com que no és norma de contractació, és una norma independent i parla de contractes menors, per tant, només aplica als menors. Tornar a la llei de contractes, remissió a la normativa al règim dels contractes menors i recordeu que hem dit el tema de la durada i la limitació en relació amb la pròrroga i demés. Es podria fer una pròrroga jo entenc que sí, de les dues posicions que he assenyalat abans, però recordeu o tingueu en compte en tot cas el que us deia, no? Que la Junta Estatal havia considerat que sí aplicava també la limitació temporal, tot i que les altres dues juntes, Andalusia i Aragó, entenien que no. Val, jo crec que bueno, aquesta és nova. La conveniència de un contracte no hauria de dependre només de l'import, sinó de la complexitat de les garanties. En aquest sentit, tal, semblaria que el criteri per ser un contracte sigui l'import, si és menor no cal contracte. Sense un document contractual, difícilment es poden establir qüestions, tal, tal, tal. Bueno, una mica assenyales el que efectivament el que jo deia, o sigui, que hi ha molts dintre de la tipologia de la contractació menor, hi ha molts contractes i que efectivament alguns amb una factura serà suficient perquè realment no has de regular cap qüestió i amb aquest exemple que posava la companya que ha de regular drets de propietat intel·lectual i no sé què, doncs efectivament serà molt convenient que faci que tot això, o necessari, totalment necessari, que ho reculli, no? Sempre s'han d'adjudicar la millor oferta econòmica. Aquesta és una molt bona pregunta. Si efectivament es demana més d'una oferta, sí que apliquen, o sigui, a tota la contractació pública apliquen els principis. I el principi d'igualtat de tracte t'obliga a que, malgrat que tu t'haguessis pogut adreçar només a un empresari, si no ho fas així i tens més d'una oferta, efectivament s'ha d'adjudicar a la millor oferta. No econòmica, com dius aquí,
sinó a la millor oferta. Val? I tenint en compte que, com que tindràs diverses ofertes, perquè o bé voluntàriament com a bona pràctica o bé perquè la teva entitat t'obliga a demanar-les, hauràs demanat més d'una, aleshores hauràs hagut també el principi d'igualtat de tracte t'obliga a haver de recollir què tindràs en compte a efectes d'adjudicar aquells contractes. Val? Per tant, quan entrem en contractes, o sigui, sempre tenint en compte que els principis apliquen a tota la contractació pública amb independència que estem també parlant de contractes menors. El que passa és que s'excepcionen si fas un menor pur, no fas licitació, no promous cap concurrència, no demanes tres ofertes, no fas publicitat, tal. Clar, ja no has d'establir, només has d'estar definir d'alguna manera la teva necessitat, no? I que no estàs fraccionant l'objecte, però no has de regular les qüestions que tindràs en compte per determinar l'adjudicació perquè únicament tindràs una oferta. Bueno, si us sembla, acabo amb la Marta Moles, que tot i que l'ha fet després de la pausa, després ja reprenem la part de les preguntes, però se m'ha anat la Marta, però preguntava si ara l'he perduda, però si cal que vagi en acord de govern, efectivament, jo crec que també ho hem comentat, quan és un menor plurianual que abasta diverses, s'ha de tramitar com un plurianual. Per tant, efectivament, els plurianuals requereixen acord de govern. Tots els requeriments, diguem, de tramitació dels plurianuals s'han de complir també en aquest cas. Bueno, tengo perquè veig que si no ens quedarem aquí amb el xat. Jo després, quan acabem, fem el tema de l'objecte perquè, a més, realment, sense aquesta segona part no s'acaba d'entendre tota la configuració de la contractació menor i és fonamental el tema de què estem contractant per contractar menor, no? O sigui, al marge de que sigui un servei, tinc un valor estimat, tinc una durada i tal, quin objecte conforma, no? Anem a veure això i després reprenem preguntes, si no, com us deia també a l'inici, si quedés alguna part a comentar, nosaltres les que estiguin aquí recollides i de les que tinguem adreça, perquè us heu registrat i ens heu donat l'adreça electrònica, ens passarà l'escola, ens passarà la relació i la respondrem. I si alguna queda per respondre o algú ha fet una pregunta i no ha assenyalat la seva adreça de correu electrònic i per tant no li podem respondre, que ens l'adreci, com us he dit a l'inici, a la Secretaria Tècnica de la Junta, a l'adreça de correu que teniu a la darrera pàgina de la presentació. Jo vaig a seguir compartint la presentació. A veure, poso aquí mode presentador. A veure, i reprenem. Un moment, que ara veieu un tros raro. Vale. Jo crec que ara em comentava alguna companya que hi havia alguna diapositiva que es tallava per sota. Vaig a fer una miqueta més gran al quadrat. Vale. Doncs anem a veure aquesta segona part, com deia, importantíssima, del tema de la determinació de l'objecte dels contractes menors. Aquí jo us dono les pautes. Hi ha recollits bastants pronunciaments que els anirem... Bueno, us he posat fragments també perquè la presentació després us serveix una mica a moda de punts o de resum, no? de doctrina. Comentarem les característiques i anirem a veure els exemples que penso que és la millor manera també de veure què és el que sembla que dona... dona sospita de que pot ser un contracte menor no del tot adequat o si no hi ha inconvenient. No? Per tant, què podem contractar a través de contractes menors? Els contractes menors, com he avançat fa un moment, són per cobrir necessitats puntuals, concretes i perfectament definides, de curta durada perquè lògicament hi ha la limitació i que no tinguin cap caràcter recurrent. Puntuals i esporàdiques i que no tinguin caràcter recurrent obeeix a la idea de que si es tracta d'una necessitat que sigui contínua en el temps o que sigui programable i planificable, no hem d'anar a un contracte menor, sinó que hem d'anar a una altra contractació
aplicant tota la normativa de contractes s'obliga als principis, amb la finalitat última de fer una contractació més eficient, en definitiva, i una major utilització dels recursos públics. Sempre sotmetre competència és convenient i està demostrat amb estudis que així ho avalen, que hi ha una reducció i una millora en les ofertes per part de les empreses, que la competència, en definitiva, no m'extendré més, però la competència és sana i és necessària. Val? Per tant, per què està pensada la figura dels contractes menors? Per cobrir una necessitat molt petita que tens puntualment que no has pogut programar. Si tu saps que cada any necessitaràs podràs tenir necessitat de manteniment de vehicles perquè en la teva entitat tens una flota de vehicles, per petita o gran que sigui, i saps que tard o d'hora doncs, hauran de revisar una maneta, una porta, una roda, tal, no pots estar anant al taller cada vegada que tens aquesta necessitat i cada vegada doncs, fer un contracte menor per cadascuna d'aquestes necessitats. Has de buscar una alternativa, perquè aquesta necessitat és una necessitat contínua, és una necessitat que la pots preveure i que la pots planificar. I hi ha altres figures dintre de la contractació menor, i demà la Carme Roig les comentarà, que permeten doncs, obrir la contractació a la competència, establir, per exemple, preus unitaris per hora de servei, la sistemàtica que sigui, per aconseguir una contractació més eficient, tenint en compte més que si bé la tramitació de l'expedient pot ser més complexa o més llarga, també és cert que un cop fet aquest contracte, per exemple, per preus unitaris, o fet aquest acord marc, o fet aquest sistema dinàmic del que després faré contractes específics, doncs, un cop fet i previstes eventuals pròrrogues per si tot funciona molt bé i tot va molt bé i no cal fer un contracte nou, no? Dintre, lògicament, del règim de pròrroga que preveu la llei, doncs no hem d'estar, d'alguna manera ens oblidem, no? Fem aquell expedient i no hem d'estar fent cada any doncs, un contracte menor, etc. Per tant, si estem en un contracte que la necessitat que volem cobrir és una necessitat contínua, és una necessitat programable i planificable, és un contracte per cobrir una necessitat recurrent que no ha de ser objecte d'un contracte menor. Hi ha un supòsit, i aquesta per això es posava amb caràcter general, hi ha alguns supòsits més controvertits, que serien aquells en els que, malgrat ser una necessitat que pot ser repetida en el temps, són d'una quantia tan reduïda que encara que els programis, si els programessis fins i tot per més d'una anualitat, no, fins i tot en aquest cas no arribaries al límit del contracte menor. Un exemple típic és el del manteniment d'extintors, per exemple, no? En una entitat petita, un contracte pot tenir un valor estimat d'uns 2.000 euros a l'any. Clar, tu podries fer, si no existís la limitació de la impossibilitat de pròrroga, podries fer un contracte menor d'un any més prorrogable un any o dos anys més i igualment estaries per sota del límit dels menors. No és possible en aquests casos, com ja us he dit, fer la pròrroga dels contractes menors, i apunto ja que es comencen també a sentir veus que qüestionen justament aquesta limitació de l'any per a casos com els que estem ara assenyalant. Aleshores, en aquests casos, per justament possibilitar fer aquesta pròrroga que sembla el més eficient, doncs hi ha altres figures que també comentarà la Carme, com els contractes simplificats abreujats. Val? En aquests casos, en els que realment són quanties tan petites, es pot plantejar o es pot qüestionar si realment es pot considerar que s'està reduint l'objecte del contracte per reduir les normes. Perquè, clar, realment l'objecte com a tal no és que l'estigui reduint, sinó que el propi objecte ja és molt reduït de per si. Aquí entra en joc la segona idea que cal tenir en compte, i és el tema del fraccionament de l'objecte dels contractes, no només per fraccionar l'objecte, sinó també per fraccionar la durada o la prestació, que no deixa de ser
el fraccionament de l'objecte també, no? Quan parlem de serveis de prestació successiva, no? En el cas, per exemple, que he posat del contracte de manteniment, l'objecte és complet, el manteniment, per exemple, per un any és un objecte complet, que no has fraccionat, que incorpora tot allò necessari per cobrir la necessitat, però si fas un menor cada any, el que estàs fraccionant és l'objecte en quant a la durada de la prestació del servei, val? Hauries de planificar, com deia, i fer-ho per una altra via, val? En aquests casos, de tota manera, com dic, és qüestionable. I després veurem un pronunciament de la Junta Consultiva Catalana en la que justament s'apunta aquesta idea que no hi ha un fraccionament fraudulent quan parlem de prestacions o necessitats tan reduïdes que, malgrat ajuntar-les, no assumarien l'import màxim del contractament. Us he posat aquí referència a diversos pronunciaments de juntes consultives i de consells consultius sobre que enfatitzen aquesta idea que us he assenyalat, i ara també en veurem d'altres en les diapositives següents. La necessitat de que les necessitats, valgui la redundància, siguin aquestes, aquestes característiques. Per determinar quan estem davant d'un fraccionament, quines són les anàlisis que hem de fer? Doncs, en primer lloc, la regla, diguem, d'or que normalment aplica la doctrina és veure si hi ha identitat d'objecte, de subjecte i de causa. Si hi ha aquesta triple identitat i contractem separadament, hi ha fraccionament. Val? Alerta amb la identitat de subjecte, que faig referència a identitat d'òrgan de contractació, no a identitat d'empresa contractista. És a dir, un mateix òrgan de contractació contracta el mateix objecte per la mateixa causa i el mateix òrgan de contractació, encara que ho faci amb empreses diferents. Val? Això és necessari que quedi clar. Hi havia la limitació de no contractar sempre la mateixa empresa per no afavorir sempre la mateixa, perquè si ja que fas contractes menors, com a mínim diversifica una mica els contractes menors que facis. I així ho havia afirmat també la Junta Consultiva de la Generalitat. Val? Però el fet de que el contracte menor es dugui a terme, si és un contracte correctament fet i amb una necessitat com la que acabem d'assenyalar, el fet de que sigui fet amb la mateixa empresa contractista no determina el fet de que hi hagi fraccionament. Com també el fet de fer-les amb diferents empreses no elimina el risc de que efectivament hi hagi fraccionament. Si hi ha aquesta triple identitat, encara que ho facis amb empreses diferents, es pot entendre, cal veure cas per cas, no? Però es pot entendre que hi ha fraccionament. Val? A banda d'aquesta triple identitat, no? Que, bueno, un exemple, no? Del tema de la causa, ara que penso, no? Perquè assenyala la identitat d'objecte, que és bastant clara, no ha de ser una identitat absoluta, i cal tenir en compte també que no només la identitat s'ha d'entendre en un sentit ampli, no només quan contractem el mateix, sinó quan contractem prestacions diguem que haurien de composar, que formen part d'una unitat. Val? No és exactament que contractis sempre el mateix, sinó que contractes diverses prestacions, diversos trossets d'una unitat funcional. Val? Per tant, identitat d'objecte això, identitat de subjecte que sigui un mateix òrgan de contractació el que faci això, i identitat de causa vol dir el motiu pel qual fas aquell contracte menor. I l'exemple més clar és no hi haurà fraccionament quan en cas d'haver fet un contracte ordinari pel procediment que sigui una entitat per cobrir una necessitat, finalment o posteriorment li sobrevé una necessitat nova, no previsible i tal, amb el mateix objecte o amb un objecte que podria haver estat inclòs en aquell si aquella necessitat no hagués sobrevingut i ja s'hagués tingut a l'inici. Sí, però la causa és diferent. El motiu és, doncs, aquesta necessitat sobrevinguda, val? Que no es va poder planificar i no es va poder incorporar
l'objecte inicial del contracte. Veurem després també un exemple d'aquest cas, però si fos així, estaríem amb un òrgan de contractació que contracta el mateix objecte i fins i tot podria fer-ho amb la mateixa empresa que ja té contractada el contracte ordinari perquè considera que és el més eficient i el més adient pel servei públic, però no hi hauria fraccionament, no es podria considerar fraccionament perquè la causa d'aquest contracte menor que es fa és per cobrir aquesta necessitat puntual i, per tant, és una causa diferent. Val? I l'altra qüestió que cal tenir en compte a efectes de la prohibició de fraccionament també és la idea de l'objecte complet, que ja l'he apuntat. Però a banda de la triple identitat, també la darrera pregunta, diguem, de tancament que ens hem de fer per comprovar si estem davant d'un fraccionament o no i, per tant, davant d'un contracte menor correcte o il·legal, és si el contracte té tot allò necessari per dur-se a terme, tot allò necessari per cobrir la necessitat que hem indicat en l'informe justificatiu que perseguim cobrir amb aquell contracte. Val? Per tant, important tenir en compte quines necessitats, està tot molt lligat, però jo crec que és potser més clarificador distingir quines necessitats volem cobrir, després com ho fem, quin objecte tenim i fer aquesta anàlisi de si l'objecte és complet i també el tema de la causa, val? Que està molt lligat també amb si es tracta d'una necessitat de caràcter recurrent o no. Val? En cas de fraccionament irregular, recordar que la conseqüència d'un fraccionament irregular, ho he assenyalat a l'inici, no? que el Consell Europeu ho deia, és la màxima, diguem, infracció que es pot cometre en contractació pública perquè estàs deixant d'aplicar tota la normativa que hauries d'aplicar, no? I aleshores, en cas de fraccionaments irregulars, el que hi ha és una nul·litat de ple dret d'aquells contractes i això amb independència de la intencionalitat, és a dir, amb independència de si hem volgut realment trossejar aquell contracte o hem volgut cobrir una necessitat recurrent amb menors successius o ho hem fet per desconeixement. És a dir, no hi ha d'haver, i amb aquesta idea també entrarem més endavant, no hi ha d'haver una voluntarietat, una intencionalitat en fraccionar per que es produeixi un fraccionament irregular. Val? I l'última cosa que vull apuntar en aquesta explicació més general, i ara anem a veure pronunciaments concrets, és recordar que com a procediment o tipologia de contracte excepcional, que és la contractació menor, val? Perquè, com he dit, doncs, comporta l'aplicació de tots els principis, cal fer una interpretació sempre estricta i restrictiva de quan procedeix un contracte menor. Què vol dir això? Que davant del dubte de si efectivament està ben qualificat i està ben apreciat que concorre el pressupost, que concorre el pressupost normatiu, no? que estableix la llei, davant de dubte no s'ha de fer un contracte menor perquè sempre s'ha de fer una interpretació restrictiva i no una interpretació àmplia. Val? Anem a veure concretament els pronunciaments sobre les necessitats que es poden cobrir amb els contractes menors. Ja dic que les idees són les que acabo d'assenyalar i això són pronunciaments que d'una manera més extensa menys van apuntant aquestes idees que he volgut resumir en aquesta diapositiva. Per tant, passaré ara als pronunciaments que també, com us deia, els tindreu una mica ràpids fent un repàs dels que tenim i anem a veure els exemples que crec que van bé per acabar de concretar el que hem comentat. Val? Tenim aquí aquest informe de fiscalització d'Astúries en el que fa referència a la racionalització en l'ús dels contractes menors. Fa referència addicionalment a l'objecte contractual d'escassa quantia i a les necessitats puntuals i que sigui tal, a la necessitat de que siguin necessitats perfectament definides, val? I que l'execució, a més, no requereixi un especial control. I això apunta també a la idea, i una mica amb la línia de les preguntes que heu fet abans, amb la idea que els contractes menors han de ser prestacions relativament o contractes relativament senzills, val? Que no requereixin unes prestacions que necessitin molta regulació i que hi hagi molt control en l'execució, etc. Si estem davant
d'aquesta necessitat, per molt que poguéssim fer un contracte menor perquè estéssim per sota de llindes, potser ens hem de plantejar que no és la figura més idònia, no? I aquí enllaço amb el que dèiem abans, no?, de la necessitat de regular drets de propietat intel·lectual i de si fer un plec i fer un contracte i tal i qual, val? Podries fer-ho, podries regular-ho, si la figura de la contractació menor pot ser la més adient amb aquest contracte que sembla, pel que dius, una mica complex o com a mínim que ha de tenir aquest contingut més complet, doncs, bueno, és una anàlisi que cal fer-la, val? I aquí, i bueno, ja afirmar per últim doncs això, no?, que la contractació de prestacions similars en un mateix període de temps s'haurien d'agrupar en un únic expedient. I aquí fa referència doncs, al fraccionament en lots, que també la Carme demà el comentarà, i com una de les alternatives, no?, o de les qüestions a tenir en compte a l'hora de fer contractes més grans agrupant necessitats o prestacions similars. Després tenim aquest informe, que és el que us assenyalava de la Junta Consultiva de la Generalitat. S'analitza tot el tema del fraccionament i les prestacions si poden ser recurrents, tal i qual. I el que us assenyalava abans aquí, que s'apunta en aquest informe, la idea de que hi ha diversos contractes als que no sembla que hi hagués un fraccionament irregular si de la mateixa adquisició mitjançant un únic contracte de diverses prestacions també comportaria que es fes un contracte menor. Val? És a dir, si agrupem moltes necessitats que conjuntament no arriben a un import molt petit, doncs no sembla que contractar-les separadament en el cas, insisteixo, de necessitats d'un important reduït, doncs comporti un fraccionament. Això també vull lligar-ho, ja dic, són els casos més, els casos més controvertits i que realment, si mirem els exemples que de contractes menors que es fan a la plataforma, no són els més habituals. Per tant, jo no crec que el problema de fraccionament dels contractes menors estigui justament aquí. Però lligar-ho això amb la idea dels contractes de menys de 5.000 euros que es paguen per bestretes de caixa. Justament la definició que es fa en la normativa pressupostària de les despeses d'aquestes bestretes de caixa és que són per cobrir necessitats recurrents, val? O sigui, necessitats petites i recurrents. Vull dir que una mica confronta la regulació d'aquestes bestretes de caixa per a aquestes necessitats tan reduïdes amb la regulació que fa la llei de contractes, consideren aquests contractes per sota de 5.000 euros també contractes menors. Malgrat fer aquest règim especial pel que fa a l'expedient i demés, també ens podríem plantejar que aquesta qüestió de les necessitats recurrents i tal potser també caldria flexibilitzar-la, tot i que la llei no entra en això. Però ja dic, en aquest informe de la nostra Junta Consultiva s'apunta aquesta idea. Després tenim aquí aquest informe de la Junta Consultiva de València, que també és bastant recent. Fa referència concretament, analitza uns serveis específics que s'assenyalen i assenyala doncs, que això, que no sembla que hi hagi cap impediment en aquests serveis que es comenten, que hi hagi cap impediment o cap circumstància excepcional o imprevista que impedeixi que periòdicament i amb la suficient antelació doncs, es programin i es treguin a licitació pública aquests contractes, no? I es fa referència doncs, a això, que inclús es faci amb lots i també amb una durada que pugui abastar doncs, diverses anualitats, prorrogable, etc. Val? I assenyala aquí també en aquest informe d'Aragó la idea del sistema dels preus unitaris, que pot facilitar que tu vagis executant aquell contracte en funció de les teves necessitats. Val? Tens el contracte signat i estableixes les necessitats, estableixes l'objecte en funció de les necessitats que no tens determinades d'inici perquè t'aniran sorgint i estableixes preus unitaris i vas consumint aquell contracte en funció de les necessitats que et vagin sorgint. Això d'aquesta possibilitat ens parlarà demà la Carme, com ho comentava. I després també tenim aquests dos informes de la Junta de Balears, en els que s'assenyala doncs, també la impossibilitat de contractar de manera separada prestacions que, per raó de la seva naturalesa, es podrien integrar en un únic objecte o que, considerades conjuntament, formen aquesta unitat funcional que parlava abans. Per tant, aquí no es tracta tant de contractar el mateix de manera successiva, sinó de trossejar contractes, no? D'agafar prestacions que estan relacionades i que podrien perfectament
no que podrien, sinó que haurien de contractar-se juntes perquè formen aquesta unitat funcional i totes elles conjuntament cobreixen la necessitat, però en comptes de fer-ho d'aquesta manera, doncs, es parteix en diversos contractes doncs a fraccionant l'objecte, no? I aquí en aquests informes de Balears també es fa referència a la idea de que la tramitació de diversos contractes simultàniament o consecutivament, la idea també del que hem dit, que tinguin per objecte diverses prestacions que, considerades en el conjunt, poguessin formar aquesta unitat funcional que assenyalàvem, pot ser l'indici aquest de que això constitueix un indici de que hi pot haver fraccionament i s'assenyala que això és amb independència de que l'adjudicatari sigui diferent per cada contracte, val? També en la línia del que deia jo abans. Aquí apuntar el que he assenyalat respecte de la intencionalitat. No és necessari que hi hagi una voluntat de fraccionament, tot i que la llei, quan regula el fraccionament, fa referència a que es du a terme amb la finalitat d'alterar el règim legal aplicable o amb la finalitat això, no? El que us deia abans a la directiva i també la llei es fa referència al fraccionament de l'objecte amb la finalitat d'eludir l'aplicació de la norma. Val? Doncs en aquesta sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja es va matisar que és independent que hi hagi aquesta intencionalitat per considerar que hi ha hagut fraccionament i, per tant, un contracte, una actuació fraudulenta i un contracte nul de ple dret. Pot ser rellevant la intencionalitat a efecte de les possibles responsabilitats que es poguessin exigir en casos de fraccionament, però no per determinar el fraccionament en si. Val? Per tant, opera fraccionament quan es dona les circumstàncies que acabem d'assenyalar, que o bé contractes necessitats recurrents amb menys consecutius o bé agafes un contracte que totes les prestacions que conformarien una unitat funcional les contractes separadament. En aquests casos hi ha fraccionament, com he dit abans, amb independència de la intencionalitat efectivament d'alterar el règim o d'evadir la normativa. Val? I en aquest informe que us referencio aquí també, bueno, s'analitza aquesta qüestió. I ja per anar acabant també comentar-vos aquest informe de la Junta Consultiva Estatal, que també és bastant recent, que fa referència també, doncs, això, a la possibilitat de fer els contractes successius, al tema de la unitat funcional, etc. I recordar o reprendre aquí, tornar a assenyalar a la instrucció de l'Oriescon, que recordem que deia a l'inici, en l'altra part de la sessió, que no ens és d'aplicació obligatòria, però sí que té pronunciaments o continguts doncs, que poden ser molt interessants a efectes això, no? De doctrina i de donar-nos pautes per d'aplicació correcta de la normativa, no? I en el cas, per exemple, de la consideració de quan hi ha una, es pot considerar que hi ha fraccionament de l'objecte dels contractes i quan hi ha aquesta unitat funcional, doncs té un contingut molt interessant a aquests efectes. Val? Fa referència a tot el que ja hem assenyalat, però bueno, que sapigueu que té tota una explicació de quan considera que hi ha fraccionament i quan s'ha d'entendre que estem davant d'una unitat funcional que sembla interessant poder tenir en compte. Com a recordatori, ja ho he apuntat ara fa un moment respecte a la responsabilitat, però recordar també que fins i tot el fraccionament de l'objecte dels contractes pot ser causa d'il·lícit penal, val? Concretament el delicte de prevaricació, si es donen els supòsits necessaris per apreciar que existeix aquest delicte, no? L'adopció d'una resolució administrativa objectivament contrària a dret, que ocasioni aquest resultat materialment injust i que la finalitat justament sigui fer efectiva la voluntat del funcionari. No? Per tant, ja hi ha d'haver aquesta intencionalitat, ja no només de fraccionar, sinó també doncs, de treure, d'obtenir aquesta, de fer efectiva aquesta voluntat pròpia del funcionari o l'autoritat que la dugui a terme. Però bueno, no oblidar que també hi ha diverses, aquí us he assenyalat alguna més, sentències
i fins i tot en l'àmbit penal en relació amb l'afraccionament de l'objecte dels contractes i amb la contractació menor. I també apunta, i aquí ja sí que finalitzo i entrarem en els exemples, bueno, faig el resum abans i després entrem en els exemples, la qüestió dels contractes menors pont. S'ha acceptat que quan estem en un moment en el que han finalitzat totes les possibilitats que la normativa de contractació pública ens donen, inclosa la possibilitat de la pròrroga que preveu ara l'article 29.4, quan a la finalització d'un contracte no tens encara adjudicat el següent, doncs quan totes les, sempre que hagis actuat amb la deguda diligència, etc., i fins i tot esgotes aquesta possibilitat de pròrroga excepcional i encara no tens el nou contracte, doncs perquè t'han interposat successius recursos a la licitació o el que sigui, s'ha admès la possibilitat de fer contractes menors pont, si lògicament per import és possible, per cobrir aquesta necessitat imperiosa que tens en casos en què l'interès públic recomani doncs, que un determinat servei no s'aturi o es continuï prestant. Per tant, sempre hi ha d'haver la idea de la necessitat lligada a l'interès públic, pel temps absolutament imprescindible i tenint en compte en aquest cas doncs, que justament la causa és aquesta necessitat sobrevinguda i no programable, no?, de cobrir un espai de necessitat entre diversos contractes. Per tant, per fer també resum recordatori, els contractes menors han de cobrir necessitats puntuals, no ha de ser una qüestió sostinguda en el temps, han de ser concretes i perfectament definides i, per tant, quan ja parlem de coses més complexes o que requereixen una regulació en plecs o fins i tot un diàleg amb el mercat, el que sigui, ja hem de pensar en altres figures, per molt que per import i per tipologia i per durada poguessin fer un menor, val? Perquè poder fer un menor no equival a que sigui obligatori i també a que sigui l'opció millor o la més eficient, val? en un determinat cas, que sigui una necessitat lògicament de curta durada, que no tingui aquest caràcter recurrent. Val? I tenir en compte, a efectes de confirmar que no estem fraccionant, fer-nos la pregunta de si l'objecte que estem contractant és complet, amb aquesta idea de la unitat funcional que dona resposta a tota la necessitat completa amb allò que estem contractant. Per tant, que també que no estem reduint ni la durada del contracte a una necessitat recurrent que l'anem fent any a any i, per tant, estem reduint, estem fraccionant el temps, ni tampoc el fraccionament o la divisió de les prestacions i el xec de la triple identitat, val? De si estem davant del mateix subjecte, que és el propi òrgan de contractació, un mateix òrgan de contractació, un mateix objecte contractual, una mateixa causa contractada amb N contractes menors, indici bastant plausible de fraccionament de contracte. Val? I si anem a veure els exemples, mirem aquí, per exemple, veiem aquí aquest, veiem l'efecte llindar en diversos dels contractes. Aquí veiem l'import, que és bastant a prop de la limitació. Per un servei de traduccions, i aquí ja ens hauríem, la primera pregunta que ens hauríem de fer si realment no hi ha una alternativa, si no és una necessitat recurrent i si no es podria adoptar algun altre sistema, no?, per cobrir doncs, totes les necessitats, per exemple, de traducció d'una determinada entitat. I en aquest sentit ja us confirmo que sí, que efectivament és el que en posterioritat aquesta contractació menor es va fer per part de l'entitat contractista. Després tenim aquestes formacions i subscripcions, que recordeu que hem dit que no són contractes menors, sinó que el que diu la llei és que no apliquen les normes de preparació i adjudicació dels contractes. Tenim aquest contracte de digitalització del REL i aquí podríem pensar que hi ha un fraccionament perquè realment el servei de digitalització del REL podríem pensar que és una necessitat continuada en el temps. I efectivament va ser així durant tot el temps que el REL va admetre la presentació de documentació en paper i teníem el servei de digitalització que licitàvem
per procediment amb licitació, val? Per procediment obert, però quan es va finalitzar, diguem, la possibilitat de presentació en paper, van quedar tota una sèrie d'expedients pendents de digitalització, val? I en aquests casos hi havia aquella necessitat puntual per un import, per una necessitat que no es tornaria a repetir, que no havia estat programable i no s'havia pogut incorporar en el contracte anterior, i que, bueno, que era una durada, tenia una durada reduïda i un import reduït, val? I per tant, en aquest cas, doncs, la causa d'aquest contracte menor no era la mateixa que els contractes oberts anteriors que s'havien fet. Val? Recordar també aquí, respecte a la publicació de contractes menors, que quan feu la publicació agregada amb les plantilles no inclueu en la columna del NIF el DNI en el cas que es tracti de persones físiques, perquè això és contrari a la normativa de protecció de dades. Val? Això és important perquè es continuen veient a la plataforma publicats noms de persones físiques amb el DNI al costat, i això es considera dada de caràcter personal i no es pot publicar. Val? I veiem aquí també algun contracte de continguts gràfics de xarxes socials al Palau Robert, un mes, a març i abril, i també amb efecte llindar, eh? I també el primer, un altre contracte de l'exposició aquesta de 7 milions i mig de futurs. Si continuem veient, mirem aquí aquest servei de manteniment, que és de tot un any, i també ens podrem plantejar, no?, si és una necessitat periòdica recurrent o si realment només aquest any, aquell any, es va tenir aquella necessitat i no es tornaria a tenir. Si efectivament és així, seria un contracte correcte menor. Si realment és una necessitat d'un servei de manteniment que sembla que l'any vinent el tornem a tenir, doncs hauríem de veure quines circumstàncies van concórrer per no fer la contractació ordinària. Val? Però d'entrada semblaria que és una necessitat que s'ha de cobrir, no es pot cobrir amb un contracte menor. Més contractes de subscripcions i de formació, que ja hem dit que no són menors. I aquest altre contracte que ens hauria de sobtar la quantia, no? Per l'objecte, no sabem si és un contracte d'obra, si en el cas, en què fos així, una obra, doncs sí que seria un contracte menor que compliria amb el límit de quantia en aquest cas, eh? Aquí tornem a veure també un altre contracte de redisseny de la marca Palau Robert, que hem vist també en l'altre, en la aquí, i també amb efecte llindar molt proper al límit. I hem vist també en el mateix període també un contracte amb un objecte que podria semblar relacionat, i en aquest cas una mica insistir en la idea de que els principis de bona administració, d'eficàcia i d'eficiència i de concurrència, en el fons, també operen com a límits al fraccionament, en el sentit que, com ja deia, tot i que es pogués considerar que no hi ha pròpiament un incompliment o un fraccionament o un clar de l'objecte dels contractes, doncs també ens han de plantejar si les exigències derivades d'aquests principis de bona administració, eficàcia i eficiència, doncs, que apliquen, com ja hem dit, a tots els contractes, doncs ens portarien a no recórrer a un contracte menor en determinats casos. Val? Per tant, cal incorporar a l'anàlisi que fem, al check que fem de totes les qüestions a tenir en compte per considerar que efectivament estem fent un contracte menor correcte o que no sigui legal, afegir aquesta anàlisi de si estem fent el millor contracte, el contracte que és millor per l'administració, el que és més eficaç, el que és més eficient i el que fa, doncs, permet un ús més adequat dels recursos públics. Val? Veiem aquí una altra subscripció, veiem aquí aquesta formació, però mirem que no la fa una persona física i per tant, en aquests casos sí que estaríem davant d'un contracte menor, no estaríem davant d'un contracte de serveis de règim especial. Val? O sigui, els que hem dit de règim especial dèiem que no són menors, tot i que normalment els incorporeu en aquesta relació.
també perquè estan per sota de llinda, però serien contractes que van per règim especial, els que són per persones físiques. En canvi, aquest és a una empresa, però efectivament, si va ser una societat puntual i l'import és per sota de llinda i la durada també, doncs és un contracte menor. Veiem aquí moltes més dades personals que hem comentat i tornem a veure el tema del Palau Robert i l'exposició dels 7 milions i mig de futurs. I aquí de nou doncs, el tema del Palau Robert i aquesta exposició. I únicament són contractes, com veieu, aquests de 2019. Són exemples que no són totalment... Ara, un altre que us comentaré ara sí que és més recent. Aquests bueno, són força recents perquè al final estem parlant tot el règim ja estava vigent, era el mateix règim que ara, però bueno, sobretot el remarco per aquesta, bueno, la idea aquesta de plantejar-nos si efectivament aquí hi ha un fraccionament o no i és possible que fos un supòsit dubtós o que fossin prestacions que no, clarament no són la mateixa, però podrien estar relacionades i podria ser més eficient contractar-ho tot junt amb un contracte més gran amb lots, per exemple, etc. No? O sigui, aquesta idea de que l'òrgan de contractació, bueno, doncs en definitiva, per decidir, a l'hora de decidir si per donar satisfacció a les seves necessitats tramita un contracte amb diversos lots, etc. O bé fa diversos contractes independents, per dir-ho així, doncs, a fer aquesta anàlisi del final de la millor organització de la contractació, no? Per obtenir els millors resultats. Les traduccions, aquí veiem, no, que us deia abans, serà l'única necessitat de traducció? Doncs no, efectivament, en la mateixa anualitat una altra necessitat de traducció, però com us deia, en anualitats posteriors, això és 2019, en anualitats posteriors ja no s'ha recorregut a fer contractes menors, sinó que s'ha plantejat un sistema complet, diguem, de traduccions per tot el departament. Val? I per tant, ja no s'ha fet amb caràcter puntual. Aquests tres serveis, per últim, que són tres serveis que si mirem l'objecte, no? Semblaria que són vigilància i seguretat, semblaria que és en principi un objecte contractual que no hauria de ser formar part d'un contracte menor i en aquests casos si mirem que aquí hi ha l'informe justificatiu, que sí que hi ha l'informe justificatiu de l'article 159 de la llei de mesures perquè es contracta els tres a la mateixa empresa i aquí, bueno, a part de justificar la motivació del per què contracta la mateixa empresa, doncs aquests tres contractes no es considera que hi ha fraccionament perquè obeeixen a una situació molt puntual provocada per esdeveniments imprevisibles i que van requerir doncs, aquesta actuació immediata per motius de seguretat per donar, doncs, això, per cobrir aquesta necessitat puntual en aquests edificis. Val? Per tant, aquí entraria en joc la qüestió de la causa. No? Veiem que a un determinat departament i amb un determinat objecte contractual hi hauria identitat, però la causa d'aquests tres menors en tres moments diferents i doncs és diferent a la de la necessitat general que cobreixes amb un contracte de vigilància i seguretat. Val? I per últim, veiem aquí aquest exemple a plataforma, que ja el veureu també demà, de la publicació trimestral i agregada. Veieu que aquí hi ha la publicació de l'Excel i veieu que aquí en aquest expedient assenyalen que incorporen l'informe justificatiu que fèiem referència, no? De la llei de mesures. Que recordeu, la llei de mesures no ens diu que no puguem fer tres contractes menors a la mateixa empresa, sinó que ens diu que si ho fem hem de fer aquest informe. Val? I en compliment d'això doncs, es publica aquest informe. Si entrem a veure l'informe, veiem que efectivament es justifica el motiu pel qual es contracta la mateixa empresa tres anys consecutius. Aquí també ens podem plantejar que les tres ofertes que es sol·liciten, doncs les empreses estan bastant repetides, les empreses a les que es sol·licita, val? I això podria ser convenient, i més tenint en compte que en cadascun dels anys hi ha alguna empresa que no ha presentat oferta,
Clar, aquí una mica en línia també del que preguntava abans una companya, no? De si han de ser ofertes demanades o ofertes rebudes. Clar, si l'òrgan de contractació té la potestat d'adreçar-se a empreses que coneix, que sap que tenen la capacitat i tal, doncs bueno, seria interessant també conèixer el mercat lo suficient com per també saber si una empresa no està interessada, doncs ja no convidar-la, no? Perquè per no caure d'alguna manera en què la mesura de sol·licitar tres ofertes perdi al final la seva raó de ser, la seva finalitat, si les empreses que convides no acaben presentant. No? Doncs, bueno, a banda, ja dic, de que justifiqui que és el motiu de l'informe, recordeu, el per què contractes a la mateixa empresa, aquí el que ens podríem plantejar davant d'aquesta situació, això està publicat, com dic ara, a la plataforma, jo el que em plantejo aquí és per què es contracta aquest servei d'organització i digitalització per contracte menor any rere any. Val? Quin és el motiu pel qual aquesta necessitat, que sembla recurrent, doncs es va fent cada any amb un contracte menor. Més, si tenim en compte que quan anem a l'Excel i anem a buscar aquest contracte, veiem que té un import que no és un import massa reduït i, a més, que la durada és de tot l'any. Per tant, que sembla, doncs això, que semblaria un contracte que l'idoni seria contractar-lo no a través d'un contracte menor. Val? I per finalitzar, abans de passar les preguntes, si tenim temps, ja és l'hora, bueno, si tenim temps i si no, doncs la respondrem. Podem allargar una estona si voleu. Només els recordatoris, que a mi sempre m'agrada deixar clar també perquè després de totes les limitacions i totes les qüestions a tenir en compte, una mica perquè ens desestressem, per dir-ho planerament. No? També a nivell de la Unió Europea, a nivell de la Comissió, existeixen els contractes menors, val? I aquí el reglament aquest del Parlament i del Consell regula justament en l'àmbit de la contractació a nivell de les institucions europees, tenen els contractes de quantia mitja, que li diuen així, que són des de 60.000 euros fins als contractes de llindars, que estableixen que la contractació es fa per negociat amb un mínim de 5 licitadors, després els que anomenen d'escassa quantia, que són des de 15 fins a 60.000, que preveuen negociat amb un mínim de 3 licitadors, després els de molt escassa quantia, que serien els equivalents als nostres contractes menors, de 1.000 euros i fins a 15.000 euros, i preveuen que es contractin per el que anomenen negociat sense mínim de licitadors, val? Per tant, seria el nostre equivalent. I després el que anomenen els directes, els contractes directes, que serien els de 0 euros a 1.000 euros, val? Que aquest el que es preveu és el reembossament de la factura sense necessitat d'acceptació prèvia d'oferta, val? Per tant, perquè incorporo això? Bueno, doncs perquè tinguem en compte que realment és necessari que determinades necessitats es puguin cobrir d'una manera àgil, no? En línia del que deia a l'inici de la sessió, que aquesta és la finalitat i que realment ben utilitzats aquests contractes és una finalitat la que tenen, la que cobreixen, no? De ser àgils i tal per aquestes prestacions petites, de petita quantitat i de petita durada, doncs necessària, no? I també, com a últim recordatori, doncs, recordar també que la directiva recorda expressament la necessitat o la importància del principi d'eficiència que ha d'inspirar tota la contractació pública, del qual deriva la necessitat de que hi hagi un equilibri entre els recursos que destinem per gestionar i tramitar els contractes públics amb el seu valor, val? O, si més no, amb el benefici previsiblement que obtindrem de fer una tramitació front a una altra. Val? És a dir, que també fer un contracte menor, si es tracta d'una necessitat puntual, molt definida, amb un import molt petit, complint d'alguna manera un menor tipus, per dir-ho així, no? que complís exactament el supòsit que ve a cobrir aquesta figura i ho fem amb un contracte obert i publiquem el DOU i tal, doncs clarament aquí l'eficiència en la nostra actuació tampoc s'està produint. Val? Per tant, necessari que hi hagi aquesta relació adequada entre els recursos que utilitzem a l'hora de fer un contracte i el valor previsible o els beneficis que obtenim. Val?
amb això vull dir que tampoc amb pors de la publicitat i de la concurrència doncs hem de requerir o fer procediments massa complexos si realment doncs, el valor previsible que el contracte o els beneficis que obtindrem amb aquesta altra tramitació, amb aquest altre procediment, doncs no són, no compensen d'alguna manera. Val? Bueno, com us comentava a l'inici, us he deixat també en anex alguns altres pronunciaments que ja són sobre coses molt puntuals, però bueno, si a algú li interessa, no sé, el tema de si puc fer un contracte menor per una direcció d'obres, coses més específiques que, bueno, si a algú li interessa, les he posat en anex aquests els pronunciaments. Donar-vos les gràcies per l'atenció, disculpar-me perquè m'he passat 15 minuts, veig 14 missatgets en el Questions and Answers. Jo em podria quedar 15 minuts més. No sé si l'escola té algú a dir amb això o si vosaltres mateixos, els participants, teniu alguna cosa a dir. En tot cas, ja insisteixo, ara comentem alguna pregunta, si voleu, en 5 minutets i les que quedin pendents les respondrem per correu i si no, també doncs, teniu aquí en pantalla aquesta adreça que espero també que ja conegueu perquè ens hagueu escrit abans. On ens podeu adreçar les consultes que tingueu a la Secretaria Tècnica de la Junta. Vaig a veure si l'escola m'ha dit alguna cosa. Ah, d'acord. Bueno, crec que hi ha alguna persona aquí, Núria, que has posat en el xat. Que he entrat al xat per veure si l'escola em deia alguna cosa, una pregunta. Aprofito per respondre la que està aquí, perquè si no es quedarà sense respondre aquesta, perquè si no està en l'altre llistat. Núria Montanya, que preguntes en relació amb l'assignatura d'informe justificatiu de l'òrgan de contractació. Si és suficient que el signi conjuntament amb la unitat que proposa. És una pràctica relativament habitual aquesta. Mentre consti la signatura de l'òrgan de contractació, si abans d'aquesta signatura l'informe, la unitat que proposa també ha signat, no hi ha inconvenient. O sigui, ja dic, el que sí que és necessari és que hi hagi, d'acord amb aquest pronunciament amb el literal de la llei, amb aquest pronunciament de la Junta, que hi hagi la signatura de l'òrgan. I si a més... si és una assignatura afegida a la de la unitat promotora o la unitat que proposa, doncs no hi ha cap problema. Que em comenten per aquí que aturem la gravació quan acabem i que l'han convocat a la reunió la noia de l'escola. Bueno, jo, a veure, veig que el nombre de participants no baixa. Si us sembla, comento les consultes que tenim aquí i ja dic, i després contestarem la resta. Estem, no sé, doncs uns 5 minutillos, a veure si... Jo m'havia quedat a les 11... A les 11 hi ha algú? M'havia quedat? Vale. Jo crec que, a veure, ara no sé per què ho veig això diferent. Ah, la Emma, tornes a... Que t'he donat una resposta i t'he creat aquesta altra sobre específicament que no és ben bé l'objecte del curs. La Emma pregunta si la llei de propietat intel·lectual... O sigui, jo he dit abans que la llei de contractes estableix que els contractes de serveis quan hi hagi drets de propietat intel·lectual corresponen a l'administració i això t'ha generat el dubte. Efectivament, ho preveu la llei. Si tu no estableixes el contrari amb un contracte de serveis, aquesta és la regla general. Bueno, si vols aquesta, confirma-ho en la pròpia llei, perquè ara no tinc temps de buscar l'article, que no el recordo exactament. No recordo exactament. Està dintre del capítol 5è, val? El de contractes de serveis, article 308 i següents. El 308 pròpiament. Salvo que si disponga altra cosa en los plegos, la posta de disposició de drets de propietat intel·lectual comportaran la cessió a l'administració contractant. Val? Per tant, ho diu l'article 308 expressament. La resta de preguntes em deies que estan respostes. Perfecte. Les despeses recurrents diàries pel funcionament del centre.
Si les despeses recurrents diàries pel funcionament del centre i que no se sap l'import total a final d'any amb un mateix proveïdor, sempre menor a la quantitat màxima establerta. I aquí et pregunten si s'ha de fer un expedient de contracte menor o si existeix algun altre sistema de despesa. Bueno, jo crec que d'això precisament tu, Carme, demà parlaràs, no? Perquè bueno, si hi ha tota una necessitat de manteniment, estem parlant d'una necessitat clarament recurrent que tindràs any rere any, doncs justament una de les possibilitats que hi hauria seria la que jo he esmentat abans, no? De fer un contracte de subministraments per preus unitaris sense que les necessitats estiguin fixades d'inici. La possibilitat que dona això, doncs, un dels avantatges que ja també demà comentaràs, no? Pues és que pots fer aquest contracte amb una durada d'un any prorrogable fins a 4 més, que per tant pots tenir el contracte sense haver de destinar més recursos a tornar-ho a contractar per tot aquest període si tot funciona correctament i vas fent ús de, o vas requerint els subministraments o en el servei de manteniment en aquest cas en funció de les necessitats que et vagin sorgint. Val? Per tant, sembla que una necessitat recurrent com aquesta no hauria d'anar per contracte menor i que tindries altres vies, efectivament. Vale. Després diuen que l'informe del menor no es pot fer o adjuntar al final per extemporani, però sí pot ser posterior a la data de la comanda. Sobretot ho diuen pel tema de l'assignatura digital on la data està implícita. La data està implícita, vol dir que la data de fons és la de l'assignatura. La comanda, no he entès gaire bé la pregunta, o sigui, la comanda en el fons és la petició d'oferta i s'assenyala aquí l'informe, que si l'informe justificatiu de la necessitat pot ser posterior. En principi, la seqüència lògica seria detectar la necessitat, justificar-la i justificar que no estàs fraccionant l'objecte i després demanar l'oferta, fer aquesta mena de comanda que assenyales. De tota manera, clar, els casos que s'han analitzat en què no hi ha una correcció, diguem, en l'ordre de la tramitació, eren casos més flagrants, no? En els que pues, fins i tot això hi ha la factura abans de fer l'informe. Penso que fer la comanda i en paral·lel o que l'assignatura electrònica de l'informe justificatiu sigui posterior a la comanda tampoc em sembla una irregularitat massa important, la veritat. Vale. Després una altra és, una escola m'envia per 4 anys consecutiu un contracte menor de servei d'autocar en la mateixa empresa i pregunta si en aquest cas ha de demanar l'informe. Per 4 any consecutiu la mateixa empresa? Sí. Bueno, aquí sí, anem al que diu l'article. Dos contractes menors consecutius amb idèntic objecte adjudicatari en un període de temps inferior a un any, no seria el cas, o formalització de contractes menors amb idèntic objecte destinatari 3 anys consecutius. Pues sí, no? Menor, idèntic objecte i adjudicatari 3 anys consecutius. Pues el que procedeix és fer l'informe aquest justificatiu de per què... Bueno, procedeix plantejar-se si això s'ha de contractar per contracte menor, això és el primer, si és una necessitat, si cada any es tindrà una necessitat de transport escolar, que entenc que sí. I un cop, i a banda d'això, confirmar que efectivament són necessitats puntuals i previstes, no programables, etc., tot el que hem dit. I a banda d'això, l'article 159 el que ens diu és que hem de justificar perquè, a més de fer aquests contractes menors, ho fa sempre amb la mateixa empresa. O sigui, serien dues les anàlisis que caldria fer aquí. Després, en relació a una altra pregunta que ja has contestat abans, te preguntaven si quan tramitaven contractes menors en més d'una unitat calia que venessin acord de govern. I havies dit que sí, que era necessari, però si un contracte no pot ser superior a un any, no li acaba de quedar clar. No pot ser superior a un any, 12 mesos, però sí pot ser de novembre a novembre i això, de fet, es produeix. I en aquest cas, en un cas, un contracte de mes a mes, que abasta 2 anualitats, és plurianual.
Per tant, compleixes amb el límit de l'any, però agafes les dues anualitats. Vale. No, sí, no, dic que sí, bueno, que sí, que és aquest el supòsit. No sé si estic responent amb això, però... Clar, no té, o sigui, és un plurianual perquè agafa dues anualitats, va de més a més respecte al límit de l'any i s'ha de fer la tramitació de plurianual perquè agafa, perquè estàs comprometent l'exercici pressupostari posterior. Vale, una altra que és una miqueta més llarga. Tenim casos de subministraments de valor baix com la compra de material de ferreteria, material d'oficina i la factura dels quals la paguen en posterioritat a l'adquisició del material d'acord amb els albarans entregats. En aquest cas, aplicaria el règim especial de contractes menors en BEC inferior a 5.000 euros en el sistema d'avançament de caixa fixa. Cal aclarir que no hi ha cap bestreta, sinó que es paga la factura amb posterioritat. Actualment, signem un document d'aprovació de la despesa per un import anual aproximat i comptabilitzem una autorització de crèdit per aquest import contra la qual anem comptabilitzant les factures. A final d'any, anul·lem el crèdit sobrant. És correcte fer-ho així a nivell contractual? Bueno, més que a nivell contractual, el que veig aquí és més una qüestió de gestió econòmica, més que contractual. Caldria veure, o sigui, aquestes necessitats de ferreteria, deia, ha dit, de material de ferreteria Sí, ferreteria i material d'oficina. i material d'oficina. Bueno, clarament és una necessitat recurrent i l'únic que podríem veure és si estem parlant d'imports tan petits, també agrupadament, perquè no tens per què fer-ho per cada any, és a dir, si estem parlant és una necessitat de diversos anys, doncs potser aquí el que procediria, que seria més adequat, seria fer un simplificat abreujat, per exemple, que per import també és molt petit i que et permet no haver-ho de fer cada any, com que saps que l'any vinent tindràs necessitats de ferreteria i de material d'oficina, doncs fer-ho d'aquesta altra manera. Seria d'entrada el que cap a on hauríem d'anar. Ara, estem parlant d'una entitat, clar, que no sé des d'on es fa la pregunta, no? Estem parlant d'una entitat petitíssima i estem parlant d'imports que potser en tot l'any no arriben a 1.000 euros. Aleshores, sí que ens podrem plantejar sí que ens podem plantejar doncs, que estem això, davant d'aquests contractes de menors a 5.000 euros i que es fan pagaments que fins i tot hi ha part de la doctrina que ha considerat que no són contractes menors i que el que són despeses corrents, val? I se'ls anomena així. Tot i que la llei de contractes no les tracta com a contractes menors, val? Però aquestes despeses corrents, que si estéssim parlant d'aquests imports tan i tan reduïts per unes entitats molt petites i de més, doncs sí que podríem entendre. Si el pagament es fa a través d'un sistema d'avançament de l'estat de caixa o similar, això li ha de dir el seu servei de gestió econòmica, la seva intervenció és una qüestió d'imputació pressupostària. Vale. Després, en relació a la contractació de petites obres de reparacions imprevistes de diferents espais que es poden anar succeint, pregunta si es consideren fraccionaments. Petites obres De que... reparacions imprevistes de diferents espais que es poden anar succeint. Bueno, sí, en el fons no és que siguin imprevistes, sinó que són sobrevingudes, no? Entenc, o sigui, ja preveuen, perquè per això d'alguna manera la seva experiència, la pròpia pregunta denota que preveuen, el que passa que no saben quan succeiran, no? Són necessitats que poden anar. Jo penso que sembla programable, que si un sap que té diversos espais i que cada any doncs, hi ha alguna reparació a fer en algun lloc o en un altre, doncs una mica el que deia abans. O fas un petit acord marc i tens diverses empreses adjudicatàries entre l'acord marc i cada vegada que necessites un manteniment, una reparació, una petita obra, fas un basat a una o altra o fas un sistema d'eina. Bueno, totes les possibilitats que ens comentaràs tu mateixa demà. És una necessitat, o sigui, quan és imprevisible o quan és puntual o sobrevinguda, vol dir que d'alguna manera que també és inesperada, que no és recurrent. En el cas, o sigui,
és per tot conegut que els edificis i tal necessiten manteniment i que necessiten reparacions i de més. I són sobrevingudes en el sentit que un no sap quan es trencarà una aixeta, però sabem que tindrem aquesta necessitat, no? Per tant, jo crec que la manera no és anar fent contracte menor cada vegada que tinguis la necessitat a sobre la taula, sinó que s'ha de fer una programació i fer una contractació per una altra via. En relació als contractes menors pont, sobretot en períodes de recurs on la resolució pot ser de 6 a 8 mesos, pregunten si és possible fer el nombre necessari de contractes successius per a cobrir el període. Bueno, aquí, clar, aquests supòsits són supòsits excepcionals i al final no hi ha una solució pròpiament bona. Lo ideal aquí és poder fer ús de la pròrroga del 29.4, que per això està prevista com a novetat a la llei i justament està pensant en això. I tens fins a 9 mesos. O sigui, i lo ideal és que poguéssim cobrir aquestes circumstàncies amb aquesta possibilitat. Si estem parlant de que el contracte anterior era anterior a la llei i a la llei de contractes i per tant, bueno, o pel motiu que sigui no pots fer ús d'aquesta pròrroga, clar, pensem que és una pròrroga de 9 mesos. El que passa és que has d'haver publicat els plecs amb certa antelació i tal, o sigui que exigeix certa diligència per part dels òrgans de contractació. I, com dic, doncs, aquesta pròrroga ha estat prevista justament per cobrir això i majoritàriament tot hauria d'anar cobert amb aquesta solució, que a més és respectuosa amb els principis perquè ja la pròpia llei la preveu i ho preveus en el plec. Per tant, si em dius si aquests 9 mesos, pel que sigui, no donen i has de fer un menor, en principi, clar, no sé de quins imports estem parlant, però tot porta a pensar, doncs, que no hauries de necessitar masses menors si ja has tingut 9 mesos dels que et dona la llei. No crec que es pugui fer una afirmació general, no puc dir generalment si fes tots els contractes menors que necessitis, perquè hauria de veure de què estem parlant per veure si el que hi ha és una incorrecta actuació de l'òrgan de contractació, o si, saps? I també tenir en compte en aquests casos que si parlem d'imports més grans i realment doncs, no s'ha pogut fer ús d'aquesta pròrroga, el servei és necessari, s'han donat en les circumstàncies alienes a l'òrgan de contractació, etc. I realment el servei és necessari, és urgent i tal, doncs, bueno, hi ha també la figura superexcepcional del negociat sense publicitat per urgència, que també està pensat doncs, per això, per a casos molt excepcionals i tal. Respecte a aquesta pregunta, per assegurar-me que estic responent el correcte, hauria de saber de quin cas es tracta. Però si m'ho preguntes en general, la resposta en general és hauries de tenir suficient amb la pròrroga del 29.4 i com a molt amb un menor, si els 9 mesos no et donen. ¿Vale? També en els contractes menors pont te pregunten si ha estat generalment admès sempre que es donen els requisits o si només se tracta d'un pronunciament de la Junta Consultiva de Canàries, perquè fins ara estava o sembla que estava prohibidíssim. Bueno, i aquest informe, no, jo no conec cap altre com a informe de Junta, si no l'hagués posat. És un informe relativament recent, no és que sigui l'any de la Maria Castanya. I bueno, jo no tinc constància de que estigués prohibidíssim. Ja dic, com a únic pronunciament oficial conec aquest d'aquesta junta. I bueno, tenint en compte el que hem dit al llarg de la sessió, no? Que si es tracta d'una necessitat que és puntual, que no la tens coberta entre, bueno, que pot, en definitiva, per no repetir-ho més, que pot encaixar amb la figura de la contractació menor, sempre que limitis el temps estrictament necessari. O sigui, no podem afirmar si pots, si tu no tens contracte entre un i altre, fes un menor. O sigui, no és una afirmació
sense més i així oberta, eh? Però sí que hi ha casos, i nosaltres no en un informe, perquè no se'ns ha preguntat aquesta qüestió mai en un informe, però sí que ho hem assenyalat en alguna ocasió. I ara estic pensant també en l'informe, que això segur que tu, Carme, que tens tan bona memòria per les referències dels informes, te'n recordes millor que jo, però l'informe que hem fet fa poc justament sobre les pròrrogues irregulars i el no tenir contracte i contractar reconeixements de crèdits i demés, justament al·ludim també als menors pont. No és l'objecte de l'informe, perquè no és el que estàvem analitzant, però al·ludim a aquests contractes menors també. O sigui, d'alguna manera, no sé si recordes... És lo del 2021. Vale, pues, sí, és, a més, és de, sí, de principis d'any. Vull dir que si vols un altre pronunciament, en aquest, en el 2021 nostre, també els esmentem. Amb totes les cauteles, eh? O sigui, no estic dient que es puguin fer menors pont, ja dic, eh? amb tota l'alegria i tal, però que sí que hi ha circumstàncies. I nosaltres anava a dir, no ho hem analitzat en un informe primer com a tal, no ens ho han mai preguntat, en aquest ho assenyalem perquè té relació amb el que analitzem en aquest informe, en el 2021, però sí que en alguna ocasió que ens han fet la consulta doncs, per correu electrònic o per una reunió o per telèfon i tal, i sí que en alguna ocasió hem validat que podia ser una solució vàlida. Vale. Després plantegen si és d'obligació la publicació a la plataforma de l'informe justificatiu i si no és suficient amb la incorporació a l'expedient. Sí, no, l'informe justificatiu de la llei de contractes, perdó, el de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no es faltarà l'objecte del contracte, per tant, el que diu la llei de contractes, aquest ha d'estar en l'expedient i l'única publicitat que s'ha de donar al contracte menor és de l'adjudicació, amb aquella taula que posa l'objecte, l'adjudicatari i tal. Val? No has de publicar expedient i, per tant, no has de publicar aquest informe. L'informe que sí s'ha de publicar, perquè ho diu la llei, és el de la llei de mesures. Val? Quan contractes tres successius amb la mateixa o durant un any, tal, el 159 de la llei de mesures que m'he esmentat, val? Que teniu també en la presentació. En aquests casos la llei no et diu que no puguis fer-ho, però et diu que publiquis l'informe. I en aquest cas és aquest informe el que s'ha de publicar. Hi ha un espai habilitat específicament, que demà la Montse ens ho comentarà, per publicar-lo. Val? Per tant, no, l'informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat i que no s'estaltarà en l'objecte, te'l guardes a l'expedient, no l'has de publicar enlloc. L'has de publicar a l'altre. Després plantegen què passa en assegurances per import inferior a 15.000 euros que com a organisme autònom no queden incloses en les assegurances de la Generalitat. Podem fer contracte menor cada any? Pues el mateix, no? Si és una assegurança que necessites cada any, estem parlant d'una necessitat recurrent, per tant, no. Després pregunten si és possible fer menors plurianuals. En reservarà el crèdit pel següent any com a remanent de tresoreria a la intervenció general. Tenia entès que no era possible. Sí que es poden, ja ho hem comentat això i de fet ja dic, la pròpia intervenció, a més és una qüestió que s'ha plantejat s'ha plantejat en diverses ocasions i també fins i tot ho hem validat amb intervenció i de fet amb aquestes instruccions que us he referenciat a la presentació i que tindreu també l'enllaç, són instruccions d'intervenció general, fan referència expressament a la contractació menor plurianual. Això de si intervenció en reservarà el romanet, aquí ja no entro, però sí que és possible. Després, els contractes assimilats de formació s'haurien de publicar trimestralment a la plataforma? Clar, què passa amb aquests? Que els posen, ja heu vist, perquè alguns exemples. Què passa? Que són, en el fons, són contractes de formació, però com que també estan per sota de llindar, pues, els posen perquè els consideren de cometes menors, perquè a més de que concorren les circumstàncies per no haver d'aplicar la llei de contractes per la preparació i l'adjudicació, a més estan per sota llindars. Sospito que la tramitació de l'expedient, com que no és un menor sinó que és un règim diferent, sospito, o ho diré d'una altra manera, no seria estrictament necessari que constés l'expedient del 118 perquè no estem davant d'un contracte menor, val? Sinó que estem davant d'un contracte diferent i l'únic que hi ha és la designa del professor, en definitiva, que diu la llei, que no aplica preparació i adjudicació.
Per tant, per mi seria un contrasentit no tramitar-lo com un menor i després incorporar-lo aquí. Val? També és cert, perquè no són menors, òbviament, també és cert que, com que si no, hauríem de veure com publicar-los, perquè si no aplica la preparació i l'adjudicació, no fas expedient i per això, en definitiva, els òrgans de contractació opten per incloure'ls també aquesta publicació agregada. Per tant, si mirem, la llei no et diu de respecte d'aquests contractes de formació. El que diu la llei d'aquests contractes és que no apliquen normes de preparació i adjudicació de la llei. De preparació i adjudicació, eh? I tota la resta de règim aplicaria, per tant, règim de publicitat sembla que hauria d'aplicar. Es fa aquesta assimilació, com que estan per sota llindes, es publiquen com els menors, però la llei no ho diu expressament. Eh? Vale. Després diuen que li ha confós que en el cas de contractes de formació a empleats per diferents temàtiques que realitza centres d'estudi, que es pot gestionar com un contracte menor i que li ha confós aquest aspecte de la formació. A veure, pots tornar a repetir el que... Sí, en cas de formació a empleats per diferents temàtiques que realitza diferents centres d'estudi, que es pot gestionar... Realitzen diferents centres d'estudi... Bueno, no, l'han de fer persones físiques i ha de ser adreçat a personal de l'administració, però bueno, l'article 310 de la llei ho preveu com a tal. Aquests contractes de formació a persones físiques no apliquen les normes de preparació i adjudicació. Si parles de que la formació la fan centres o empreses o tal, aleshores sí que és un contracte de serveis normal, eh? Però si ho fa una persona física, com el cas de la formació que estem fent ara nosaltres, no aplica la llei per a preparació i adjudicació. Val. Després comenten, si una empresa no acredita capacitat i habilitació, cal requerir perquè es meni. I si no ho fa, cal excloure-ho mitjançant resolució més peu de recurs. Pregunten si es pot subcontractar part de la prestació. En el cas dels contractes menors, amb això que assenyales, en l'annex us havia posat un pronunciament també sobre aquesta qüestió de la capacitat i la solvència. També és un tema, o sigui, les empreses han de ser capaces i han de tenir capacitat, això ja ho he dit, i lògicament han de ser, o sigui, dintre de la capacitat per poder executar el contracte, doncs lògicament han de tenir solvència, però en un contracte menor no s'ha de requerir la solvència. Lògicament les empreses han de ser solvents, eh? I si nosaltres convidem empreses hem de saber que siguin empreses, doncs això, que siguin solvents i que puguin dur a terme el contracte. A l'annex hi ha un pronunciament sobre això. I respecte a la possibilitat de subcontractar, doncs no és una pregunta relativament curiosa. La veritat és que, clar, el règim de subcontractació està regulat per la contractació, diguem, ordinària o major, però tampoc veuria així un impediment en què es fes. No hi ha cap esmena específica a la subcontractació i a la contractació menor en la llei. Per tant, jo entenc que sí que s'hauria de poder. Vale. T'ho responc així, bote pronto, perquè realment és una qüestió que no m'havia mai plantejat. La qüestió de si es poden modificar, no sé, hi ha altres qüestions sobre aspectes de la llei, de si apliquen o no, però la subcontractació crec que no m'havien mai plantejat. Per tant, responc a bote pronto, jo crec que sí, que es podria. No hi ha tampoc pronunciaments que a mi em sonen respecte d'aquesta qüestió. Després fan una pregunta que crec que la tractarem més demà, perquè diuen per aquells casos en què hi ha una necessitat de contractar... Perdona, Montse, disculpa, Montse, Carme, disculpa que t'interrompeixi. Com que anem ja molt fora de temps, tu mateixa, les que vegis que són per demà, ja tu mateixa les passes per demà i no sé si queden moltes. Queden dos ara. Vale, doncs, si vols, ja que hem arribat fins aquí, les acabem. Vale, digues. Vale. Després, la realització de compres de flors en un bec inferior als 15.000 euros al mateix proveïdor dins el mateix any, però per a actes diferents no planificats, es considera que és un contracte recurrent i, per tant, que no es pot fer com a menor?
No, inferior a 5.000, perdó, no 15.000. Ah, inferior a 5.000. Jo, a veure, aquí pues és una mica el mateix. És una entitat que sap que cada any es gasta, pues això, no sé, 5.000 euros, no?, pel que dius o tal, en flors, i això, clar, és imprevist perquè igual no saps els actes si no tens tota l'agenda o no saps. Però no, això no és una imprevisibilitat. Si una entitat ja sap que tindrà aquesta despesa amb això i que ho tindrà cada any i tal. Aleshores, aquí està el tema que comentava abans dels supòsits. Si estem parlant de 200 euros per dos actes que es fan a l'any amb una entitat superpetita amb flors, jo penso que això podria ser perfectament una despesa corrent si es paga per bestreta de caixa, que normalment és com es fa, i per tant no complicaria la cosa amb res més. Si estem parlant d'una entitat que va fent actes i que a l'any es pot gastar 5.000 euros en flors, doncs penso, i sap que l'any vinent seran 4.000, seran 5.000, seran 6.000, però que també necessitarà flors i tal, doncs penso que sí que seria més eficient i més idoni fer un altre tipus de contractació, fins i tot promoure la concurrència, veure altres empreses que puguin oferir millors condicions o millor... M'explico? Aleshores, és una necessitat recurrent si la pròpia entitat sap que cada any necessita flors, val? I si no estem parlant d'imports allò molt petits, estem parlant doncs, això de 4.000, 5.000 tal, doncs una mica el que deia mateix amb els extintors. Doncs fas un abreujat per un any més un any i així tens també l'avantatge que potser l'abreujat, que també és molt senzill, demà el veurem, et dona una mica més de feina que fer un menor, però l'any vinent no has de tornar a fer un altre menor, t'estalvies això i ja ho tens, prorrogues l'anterior si t'ho ha anat bé, etc. Per tant, crec que la millor orientació seria aquesta. Vale. I l'última pregunta, que penso que no és una pregunta perquè diuen que quan el requisit d'autorització de despeses plurianuals per a acord de govern en relació amb entitats públiques, que es va fer una consulta a pressupostos i aquí ens indiquen el que els ho van assenyalar des de pressupostos. No és una pregunta, o sigui, crec que ens ho han deixat aquí perquè ho tinguéssim. Vale, pues ja m'ho passaràs perquè jo no ho veig ara perquè no tenia accés al xat. I la pregunta de la Paula Gómila la verem demà perquè pregunta com a les opcions per a no fer menors. Vale, perfecte. Molt bé, doncs jo crec que ho deixem aquí ja. Moltes gràcies per l'assistència, per l'atenció. Espero que us hagi estat útil. I bueno, demà seguim amb aquestes altres dues sessions, una per les alternatives, que anirà molt lligada amb tot el que hem parlat avui, i l'altra doncs, més relacionada amb les eines. I ho deixem aquí, per tant, i fins demà.